Bon dia a tothom. Benvinguts a aquesta jornada sobre WhatsApp, notícies falses i política electoral. Aquests dies és molt, molt important, estem vivint tots. És per nosaltres un plaer i un honor al Departament de Comunicació de la Universitat Pompeu Fabra acollir aquestes jornades que s'emmarquen dins de la col·laboració amb una empresa, l'empresa Ideograma, que mitjançant la seva fundació, Fundació Ideograma, vam crear fa ara mateix uns mesos, encara no arriba un any, una càtedra d'empresa, que és un conveni de col·laboració entre la Fundació Ideograma i la Universitat Pompeu Fabra, precisament per estudiar temes de comunicació política, comunicació institucional. La feina de la càtedra Ideograma ha començat ja amb molta força i amb molta rapidesa, perquè ja dic que encara no han passat un any i ja és com la segona vegada o la tercera vegada que es presenten resultats, cosa que en l'àmbit universitari és remarcable. I abans de començar jo volia fer una petita reflexió precisament sobre WhatsApp, perquè per pensar, veure quines paraules podia dir, l'altre dia estava pensant sobre McLuhan i l'aldea global, no? Que als anys 60 el senyor McLuhan parlava de l'aldea global referent-se al cinema, la ràdio, la televisió, i vist en perspectiva crec que la veritable aldea global és WhatsApp. Per què? Doncs perquè d'una banda és global, com ho pot ser la televisió en els anys 60, o com ho és internet, però té les dinàmiques de l'aldea petita, té les dinàmiques de la reunió de pati o de la reunió de veïns o de la tafaneria i la xerrada que hi ha en els corrillos, no? d'una plaça. Aquestes dinàmiques les ajunta el WhatsApp amb les dinàmiques globals, perquè pots tenir aquestes lògiques de petits grups, però en gent que està distribuïda per tot el món. Crec que és una bona oportunitat avui de conèixer els resultats d'aquesta investigació que s'ha fet, i volia agrair a l'equip de la càtedra, al Toni Gutiérrez Rubí, que és el director de l'empresa, a tot el seu equip que tenim avui aquí, i també al director de la càtedra, el professor Carles Pont, i al sotsdirector, el professor Reinald Besalú. Moltes gràcies, benvinguts, i donem pas a la presentació. No sé si vols dir alguna cosa. Moltes gràcies. Bé, bon dia a tothom. Gràcies, director, per aquestes paraules. Gràcies a l'empresa Ideograma, perquè jo crec que avui estem aquí per ells, perquè l'Antoni personalment, l'Antoni Gutiérrez Rubí i el seu equip van decidir que un dia havíem de signar aquest conveni, que crec que ens està donant doncs, petits fruits, eh? Tampoc no cal ser pretensiosos, però crec que són uns fruits que bueno, ens permeten fer una cosa que els que som universitaris ho sabem, que és que a vegades la burocràcia i el sistema ens obliga a fer una recerca molt orientada, i a vegades tenim ganes de fer un altre tipus de recerca. En aquest cas el Reinald i jo teníem moltes ganes de fer un tipus de recerca que tingués a veure amb l'usuari, no? És a dir, amb la recepció, com es percep la recepció. La primera investigació ja va anar en aquest sentit, va ser una investigació sobre credibilitat, i lligada en aquesta primera investigació vam fer aquesta segona, que és sobre específicament sobre WhatsApp. Ja en parlarem de la primera, el Reinald i jo, en aquesta presentació. I quan vam pensar de fer la presentació d'aquesta segona investigació, vam creure oportú convidar col·legues d'altres universitats que també han treballat el tema i que crec que tenen moltes coses a dir, com el Pere Massip, de la Ramon Llull, de Blanquerna, a vegades no sé mai, no sé de posar el cognom, no? I a la Sílvia Martínez de la Universitat Oberta de Catalunya. Creiem que en el nostre entorn més petit, no?
a les universitats catalanes, doncs, trobàvem aquestes dues persones que realment, en el cas del Pere, doncs, ha guanyat un projecte prou important. Ell ha estat, ens ho explicarà, suposo, ha estat a les tripes de WhatsApp, no? Podem dir-ho així, Pere? I jo crec que això és molt, molt rellevant i era interessant posar un valor, és a dir, no només presentar la nostra investigació, que ara ho farem de seguida, no m'extenc més, sinó també allò anar a buscar els col·legues i que ens expliquessin, coses al voltant d'aquesta plataforma que sembla ser que condiciona i condiciona molt els nostres temps i els tempos polítics. Bé, sense més preàmbuls, començo. Ho faré... Hem fet el PowerPoint en castellà, si todo el mundo me entiende lo voy a hacer en catalán, si no, no tengo problema, lo hacemos en castellano. ¿Sí? ¿Todo el mundo me entiende? Sí? Va. Doncs, bàsicament, el primer que volíem fer era presentar-vos amb dos slides la càtedra Ideograma. La càtedra, com bé sabeu, no té ni un any de vida, la vam signar a finals de setembre, pràcticament a l'octubre, i volem que sigui bàsicament un espai d'anàlisi per a la investigació, per a la transferència de coneixement, per a l'experimentació, que això és el que vam fer en la primera recerca. Vam experimentar amb una enquesta, gràcies també a l'empresa YouGov, que després en parlarem, i la càtedra està lligada a un grup de recerca d'aquest departament, que es diu un grup de recerca que es diu en investigació en comunicació política, mitjans i democràcia. L'objectiu, bàsicament, és col·laborar entre l'empresa i la universitat. És una cosa que sempre se'ns retreu a la universitat que no fem i que jo crec que cada vegada és més mentida, també és una fake news, és a dir, cada vegada la universitat i l'empresa intentem col·laborar més. Hi ha molts exemples, de fet, en el cas del periodisme, dels estudis de periodisme que ara em toca dirigir, doncs, tenim una vinculació molt directa amb moltes empreses i em consta que altres universitats del nostre entorn també, de manera que cada vegada hem de desmentir més aquesta idea de que l'empresa i la universitat sí que col·laboren, també en l'àmbit de les ciències socials com els nostres. I després volíem posar en valor aquesta idea de que la comunicació i la comunicació política és una eina de transformació i per això doncs, volíem posar-ho en valor i intentar incentivar l'observació de com la tecnologia, com els nous mitjans, com els nous llenguatges, com els nous usos d'aquesta tecnologia doncs, cada vegada evolucionen més cap a polítiques comunicatives vinculades a un àmbit públic i a un àmbit polític institucional. Bé, el context d'aquesta recerca de WhatsApp és bàsicament el següent. WhatsApp neix el 2010, bàsicament. Té com a objectiu principal facilitar la comunicació, com bé sabeu, directa entre individus mitjançant telèfons intel·ligents. Tot això pot ser una obvietat, però a vegades posar-ho per escrit ens funciona, perquè a vegades perdem la perspectiva de les coses. És a dir, és una plataforma que en molt poc temps s'ha posicionat molt. Cada vegada diem-ne que és més similar a altres xarxes socials com podrien ser Twitter o per què no Facebook, de fet és propietat de Facebook, com bé sabeu. Els grups funcionen com un mecanisme de conversació grupal i són utilitzats moltes vegades per viralitzar continguts i aquí jo crec que hi ha una de les claus de... el per què incideix tant en la política. WhatsApp està incidint molt en la política i jo crec que aquest és l'element, és un dels elements principals. La idea de grups, abans el director del departament parlava de McLuhan, podríem anar també a la idea d'altres autors quan parlem de líders d'opinió i de la creació dels líders d'opinió i de com els líders d'opinió, els primers estudis dels anys 40 dels Estats Units, quan parlàvem dels... quan es parlava dels lideratges de Lagerfeld, etc., quan parlaven dels petits líders d'opinió, aquests petits líders d'opinió cada vegada els trobem més en aquests grups de WhatsApp i jo crec que és molt important estudiar això i l'aportació que avui fem no serà suficient com per conèixer-ho tot, però volem incidir-hi una mica, potser portarem una mica de llum en aquesta idea. L'altra idea també és que una de les característiques més importants d'un telèfon intel·ligent és precisament aquesta, que ens permet la viralització, la creació de grups, la creació de contactes entre uns i altres, i finalment dir que en els últims anys han augmentat molt els estudis sobre WhatsApp, en comencem a conèixer molts, el que no coneixem ben bé encara
moltes vegades és com interacciona la gent. Penseu que WhatsApp és de les poques, i aquí va venir una mica el motiu pel qual el Reinald, la Metzeri, l'Edgar, el Santi i jo vam pensar que era una idea interessant saber com utilitzaven els espanyols, en aquest cas els ciutadans espanyols, WhatsApp, perquè veiem que hi ha molts estudis, però estudis, diguem-ne, de la plataforma en un sentit ampli, però no coneixent com interactua la gent, etc, etc, perquè moltes vegades aquesta recepció, aquests estudis de recepció costen molt si no es fan amb enquestes. Es poden fer focus groups, es poden fer altres metodologies, que evidentment n'hi ha en aquests estudis que citem aquí, però són diguem-ne, moltes vegades sectorialitzats per edats, per col·lectius, etc, etc. I nosaltres volíem fer una radiografia de com WhatsApp era, diguem-ne, percebuda arreu dels ciutadans de tota Espanya. Bé, passo la paraula, Reinald, us explicarà el plantejament una mica. Bé, bon dia a tothom. Doncs sí, de fet, com ja ha avançat tant el director de departament com en Carles fa un moment, això que presentem avui és com la segona part d'una investigació que vam presentar ja parcialment fa unes setmanes, no? Una investigació en la que ens plantejàvem així en termes generals estudiar la credibilitat que tenia la informació política en l'entorn digital. El que vam fer en aquesta primera part de la investigació va ser, com ha comentat en Carles, fer un experiment dintre d'una enquesta, per explicar-ho d'alguna manera. Vam voler observar quina credibilitat otorgava la gent a la informació, no en funció del contingut d'aquesta informació, sinó en funció del format o de la forma en què arribava aquesta informació, ja fos en format, diguem-ne, televisiu, en format diari digital, en format Facebook o en format WhatsApp. Això ho vam investigar fent una sèrie d'experiments, com vaig dir, plantejant una mateixa notícia en diferents formats i demanant a la gent que n'avalués la credibilitat, i el que aquí vam veure és que efectivament es demostrava clarament com el format en què arriba la informació condicionava la credibilitat que la gent li atorgava. En concret, el que vam observar és que la televisió, diguem-ne, la informació televisiva, diguem-ne, era la que la gent li donava una credibilitat més elevada, i en canvi la informació en format WhatsApp era la que tenia una credibilitat més baixa. I d'aquí ve, doncs, aquesta segona part de la investigació que presentem avui, no? Volíem explorar una mica més i millor què passava exactament amb WhatsApp, quines pràctiques duia a terme la gent per informar-se políticament a través d'aquesta xarxa social. Només deixeu-me dir molt breument que, referent a aquest tema de la credibilitat de la informació, el que vam veure també és que hi havia unes certes correspondències entre l'edat de la gent i la credibilitat que atorgaven a la informació que arribava per via de formats digitals. El que vam veure és que la gent gran tendia a donar més credibilitat a la informació que no pas la gent més jove. En aquest sentit, podríem dir que els joves estaven com més conscienciats, també per gènere, i també per nivell de formació. Ho destaco perquè també veureu que en els resultats de WhatsApp aquestes variables en alguns casos són interessants. Passem ja a centrar-nos específicament en la investigació sobre WhatsApp. Aquí ens van plantejar quatre hipòtesis diferents que ens van guiar a l'hora de nosaltres formular les preguntes que volíem fer. La primera hipòtesi sembla molt simple, però era necessari plantejar-la i validar-la, no? Nosaltres enteníem que WhatsApp és una plataforma que els ciutadans utilitzem per rebre informació de l'actualitat política, per informar-nos sobre l'actualitat política i també per compartir aquesta informació política amb el nostre entorn social. Una segona hipòtesi que plantejàvem, que aquelles informacions que arriben per WhatsApp acompanyades d'imatge, ja sigui audiovisual o fotografia, tenien més probabilitats de ser compartides. Pensàvem que en un context en què de prevalença de la imatge, no, això podia condicionar també el fet de compartir o no aquesta informació. Una tercera hipòtesi, en què nosaltres, seguint amb l'estela del que havíem fet en l'inici del projecte, postulàvem que el WhatsApp tenia una credibilitat baixa o molt baixa, és a dir, que les notícies que es reben a través de WhatsApp els ciutadans els atorgaven una credibilitat baixa o molt baixa, i finalment vam establir també que els ciutadans creien nosaltres que tendeixen a comentar l'actualitat política a través de WhatsApp, és a dir, que WhatsApp no és una eina només per informar-se i per compartir, sinó també per comentar amb els altres l'actualitat política. Bé, com vam fer-ho tot això? Com vam voler provar
o refutar aquestes quatre hipòtesis que he plantejat. Bé, com ha avançat en Carles, el que nosaltres vam fer va ser una enquesta, que és aquesta metodologia quantitativa. Volíem uns resultats que fossin significatius i representatius del conjunt de la població espanyola. Evidentment, nosaltres no teníem la capacitat per dur a terme aquesta enquesta amb una mostra representativa del conjunt de la població, i aquesta part, diguem-ne, que la vam externalitzar a YouGov, que és aquesta empresa d'estudis de mercat d'abast global, no? I que disposa d'un panel al conjunt d'Espanya i que es va mostrar disposada a facilitar-nos a fer aquest estudi. No? Evidentment, les preguntes de l'estudi les vam dissenyar nosaltres i també l'anàlisi dels resultats l'hem fet nosaltres. YouGov, aquí la intervenció seva va ser en el disseny de la mostra i en passar aquestes preguntes a la mostra prèviament dissenyada. Les preguntes que nosaltres vam dissenyar, la majoria d'elles es basaven en una escala Likert 2-5, perquè ens interessava poder quantificar aquests resultats d'alguna manera, és a dir, poder establir correlacions, poder establir correspondències, i el fet de rebre respostes amb escala Likert ens permetia aquest tipus d'anàlisi. I l'enquesta es va passar durant el mes de febrer, entre els dies 12 i 17 de febrer d'aquest mateix any. Comptàvem que les respostes es van poder donar en un interval de temps entre 15 i 20 minuts. La mostra que finalment va contestar aquesta enquesta va ser formada per 1.664 persones majors d'edat de tot l'estat espanyol. Fixeu-vos, per tant, que és una mostra bastant robusta, amb uns resultats, per tant, que són bastant representatius. I, a més, vam buscar una representativitat en aquesta mostra per edat, per gènere i també per territori, és a dir, buscar una representació no tant de les diferents comunitats autònomes, però sí dels diferents grans territoris en què podem dividir Espanya. Val? Bé, doncs passo ja a explicar quins resultats ens ha donat aquesta investigació. El primer que observem és que realment la majoria de ciutadans reben informació política a través de WhatsApp. Un 64% van confirmar que almenys havien rebut una notícia la setmana anterior a través d'aquesta plataforma, tot i que la majoria dels que diuen que sí que reben informació en rebien entre dues i quatre en una setmana. Val? Per tant, en això ens permetia confirmar almenys la primera part d'aquella hipòtesi que plantejàvem, que dèiem que la gent rep i s'informa políticament a través de WhatsApp. No? Gairebé dos terços de la població espanyola rep informació setmanalment a través d'aquesta plataforma, mentre que hi ha un altre terç que afirma que no, que o ho rep amb menys freqüència o bé no rep informació política a través de WhatsApp. En aquí vam trobar diferències també per edats i per gènere. Si us hi fixeu, especialment entre aquells que declaren que reben entre 5 i 10 i més de 10 notícies polítiques per WhatsApp, hi ha diferències interessants segons les edats. El que observem és que els que són majors de 45 anys tenen una tendència a rebre més notícies polítiques per WhatsApp que els que són més joves d'aquesta edat. En les franges més baixes de l'escala, els que no reben cap notícia o els que en reben una o entre dues i quatre, les diferències no són tan grans per edats. I en quant al gènere, el gràfic de la dreta, veureu també doncs, que hi ha diferències interessants a destacar entre homes i dones, sobretot pel que fa als que no reben notícies polítiques per WhatsApp. En aquí la diferència entre homes i dones és bastant clara. Les dones responen en major mesura que no reben notícies polítiques per WhatsApp. Pel que fa al tema de compartir notícies sobre actualitat política, aquí el que veiem és que el 77% dels ciutadans ens responen que sí, que utilitzen WhatsApp per compartir notícies de caràcter polític. I que per tant el 23% restant no ho fa. Però aquí recordeu la hipòtesi que plantejàvem també, no? Que nosaltres el que postulàvem és que si les informacions van acompanyades d'imatge això facilitava la compartició, doncs això també se'ns demostra amb els resultats de l'enquesta. No? Quan preguntàvem si la gent compartia informacions acompanyades de fotografia i vídeo, aquí veiem que el percentatge de gent que ens diu que mai ho fa baixa. No? Si en general els que ens deien que mai comparteixen informació política per WhatsApp eren el 23%, quan nosaltres especifiquem que aquesta informació va acompanyada de vídeo o de fotografia, aquest percentatge baixa fins al 19%. Per tant, en aquest sentit, la hipòtesi també es confirmaria. El que també veiem aquí és que la propensió a compartir informació política a través de WhatsApp està directament relacionada amb el número de notícies que tu reps
notícies polítiques que trobaràs per WhatsApp, cosa que és lògica, però que també, bueno, se'ns confirmava amb la investigació. És a dir, quantes més notícies es reben per WhatsApp, més predisposició mostres a compartir-les també a través d'aquesta plataforma. La següent qüestió feia referència amb la freqüència amb la que es comenta l'actualitat política a través de WhatsApp. En aquí el que veiem és que la majoria de la gent tendeix a comentar l'actualitat política en major o menor mesura a través de WhatsApp. De fet, la resposta més escollida és a veces, no? La majoria de la gent diu que a vegades comenta l'actualitat política a través de WhatsApp, i en aquí no vam trobar diferències estadísticament significatives per edats, però sí entre homes i dones. De nou, en aquí, les dones són més reàcies a comentar l'actualitat política a través de WhatsApp, tot i que les diferències són petitetes, estadísticament significatives, però petites. També aquí no ho hem posat a la diapositiva, però vam detectar una certa associació entre el nivell formatiu, el nivell de formació dels espanyols i la seva tendència a comentar l'actualitat política a través de WhatsApp. Els més formats, cosa que també pot semblar lògica, no? Els més formats tendeixen a comentar més l'actualitat política a través de WhatsApp que els que no ho són. Per altra banda, evidentment, vam preguntar també sobre la credibilitat de les notícies que es rebien per WhatsApp. En aquí el que vam observar és que primer, tot i que és un percentatge petit, ens sembla rellevant destacar-lo, un 3% dels enquestats ens van contestar que donaven total credibilitat a les informacions que rebien per WhatsApp. Hi ha un petit percentatge, però interessant de destacar, de gent que ens diu que donen tota la credibilitat a la informació que reben per WhatsApp. Però bé, el 97% restant el que es diu és que en major o menor mesura tenen una certa cautela, no?, a l'hora de donar credibilitat a la informació que reben a través d'aquesta plataforma. Tot i això, si ho recordeu, la hipòtesi el que postulava és que els espanyols donen una credibilitat baixa o mitjana baixa a la informació que reben per WhatsApp, i això sí que no ho podem confirmar, perquè la mitjana d'una escala 2-5 està a 2-59. Per tant, diríem que la credibilitat que s'atorga a la informació que rep per WhatsApp és mitjana, no és alta, però tampoc podríem dir que és baixa, amb una desviació típica d'un punt. En aquí sí, a més, que no van trobar diferències significatives entre edats ni tampoc entre els dos gèneres. Finalment, vam introduir una última pregunta a l'enquesta que no tenia a veure amb cap hipòtesi, però que creiem que podia ser molt interessant d'estudiar, perquè a més és un tema que de tant en tant se'n parla, no? Que és, volíem saber si la gent tenia l'experiència d'haver format part de grups de WhatsApp en els quals algú hagués abandonat el grup, inclosos ells mateixos, per motius polítics. Val? I aquí el que vam veure és que un 31% de tots els enquestats ens van dir que sí, és a dir, gairebé un terç de la població espanyola major d'edat ens està dient que pertany a grups de WhatsApp en els quals algú, incloent-se ells mateixos, ha sortit per qüestions polítiques. Val? Mentre que un 46% ens diuen que no els hi ha passat, que pertanyen a grups de WhatsApp on es discuteixen qüestions polítiques, però ningú mai ha marxat, i un altre 23% que ens diuen que no pertanyen a cap grup de WhatsApp en què es discuteixin qüestions polítiques. En aquí ens va semblar també interessant observar diferències entre comunitats autònomes de residència, i el que veiem, bueno, hi ha casos extrems d'Extremadura i de Navarra en què la majoria de la gent el que diu és que no coneixen de cap grup de WhatsApp en què ningú hagi sortit per motivacions polítiques, però més enllà d'això, el que sí que volíem destacar és el cas de Catalunya, no?, en què veiem que el percentatge de persones residents a Catalunya que diuen haver format part d'un grup de WhatsApp que algú ha abandonat és del 38%. Bastant per sobre de la mitjana del conjunt d'Espanya, només superat per Múrcia, que està en el 53%. Aquí ja us he comentat abans que la mostra no és exactament significativa per comunitats autònomes, sinó per regions més àmplies. Per tant, aquí pot haver un tema de que la mostra a Múrcia no és suficientment representativa del que suposa aquesta comunitat. Però bé, creiem que era interessant igualment mostrar aquests resultats. I ara torno a passar la paraula a en Carles, que us comentarà les conclusions. Gràcies, Reinal. Bé, les conclusions, algunes de les conclusions ja s'han una mica avançat, però volíem incidir en algunes idees. Per exemple, la primera és que WhatsApp considerem que incideix en els hàbits informatius dels ciutadans i que en conseqüència és una eina
claríssima per formar climes d'opinió, és a dir, ajuda a crear climes d'opinió d'alguna manera en entorns, en aquella línia del que ja apuntava al principi, de la creació de petits líders d'opinió que contribueixen a la configuració de l'opinió pública, que com sempre hem dit, aquí hi ha grans experts en el tema, com el professor San Pedro, que sempre hem dit que venen de diferents actors, de la conformació de l'opinió pública no només són els mitjans, hi ha els líders d'opinió, hi ha les empreses de demoscòpia, hi ha molts elements que contribueixen, molts actors que contribueixen a la creació d'aquests climes d'opinió. Pensem que WhatsApp s'ha convertit en una d'aquestes eines i en una eina rellevant. Fixem-nos que després donarem aquesta dada del 31% que dèiem abans de la idea aquesta de gent que surt dels grups de WhatsApp per qüestions polítiques. Per tant, allò de les bombolles que parlem tant a Facebook o especialment a Twitter, n'hauríem de parlar, n'hauríem de parlar en el cas de WhatsApp. Bé, el 63% dels espanyols diu que, com a mínim, 63 i poc, hem dit 64 abans, és 63 i poc, no recordem exactament el decimal, però és gairebé el 64% dels espanyols, diu que com a mínim rep una notícia a la setmana que és directament relacionada amb actualitat política. Això vol dir que té una relació directa amb temes que afecten el debat públic i polític. I el 24%, que jo crec que és una dada molt rellevant, rep 5 o més notícies de política. És a dir, que tornem en aquella idea de Grossi, d'un autor italià que parlava dels los públicos atentos, no? Víctor, estos públicos atentos seguramente, él decía que estaban en este porcentaje, a lo mejor vemos, no? Aquí esta cifra puede ser relevante. La recepció de notícies polítiques per mitjà de WhatsApp, veiem, i això ho ha dit abans el Reinal, que és més gran entre persones de més edat. I això és un tema que ja vam veure en el primer estudi, que ens sembla que és molt rellevant. Se suposa que les persones de més edat haurien de tenir una certa conscienciació, no? Se suposa, moltes cometes, però diem-ne que la conscienciació sobre la compartició, la credibilitat i la recepció de notícies en persones de més edat, quan l'apriorisme sempre és que els joves no saben utilitzar les eines i que pobrets, els joves, doncs els joves ens estan demostrant, i les joves, estic parlant en masculí i en femení, i les joves ens estan demostrant que probablement són més dúctils i estan probablement més formats i saben utilitzar millor les eines que els grans. Això és una deducció que ens llancem una mica a la piscina, però podria apuntar cap aquí. També veiem que el 77% dels ciutadans utilitza WhatsApp per compartir notícies i que el 73% dels espanyols afirmen que comenten aquesta actualitat política a través d'aquesta plataforma, que crec que és una dada molt rellevant. És gairebé el 75% de la població. És a dir, és un percentatge molt, molt, molt important. I que el 77% d'aquests espanyols pertanyen o han estat en grups de WhatsApp on també es comenta aquesta actualitat política. La segona conclusió és que l'entorn de la plataforma no escapa del predomini i la prevalència del llenguatge audiovisual, que per tant la fotografia i el vídeo són molt rellevants i que, ara ho veurem tot seguit, que hi ha més predisposició a compartir aquesta informació, un 8% més, si la informació va acompanyada d'imatges o vídeos. Això ens diu moltes coses també, no? És a dir, la notícia per si sola, el text pelat,
diguem-ne, no és tan llaminer. Això podríem dir que és una conclusió que així els que estem aquí, perquè coneixem l'àmbit, doncs segurament és una conclusió que podríem arribar-hi fàcilment, però a vegades les conclusions, com bé sabeu, s'han de refutar, i en aquest cas les hipòtesis s'han de refutar, i en aquest cas la veiem clara i la veiem refutada en aquest sentit. La tercera conclusió és que els espanyols otorguen a WhatsApp poca credibilitat en contrast amb la resta de mitjans digitals tradicionals, fonamentalment televisió, però també diaris. Això ho vam corroborar en la primera investigació que vam fer. La credibilitat mitjana, com ha dit abans el Reinal, és de 2,59 en una escala de 1 a 5, i això no ens priva de que els ciutadans deixin de compartir les notícies que els arriben per WhatsApp. És a dir, els donen poca credibilitat, però els comparteixen. És curiós, això, eh? És a dir, per tant, la viralització de les fake news està clar que a través de WhatsApp pot ser molt alta. Quasi un terç dels espanyols han abandonat un grup de WhatsApp, ho hem dit abans, per motivacions polítiques, un 31% concretament, i això, aquesta dada ens semblava interessant perquè, per exemple, en el cas de Catalunya és gairebé un 7% més que en el conjunt d'Espanya. Aleshores, això ens indicaria també que hi ha alguns elements de l'actualitat política que hem comentat el darrer any i mig, no?, del conflicte del procés català, doncs que probablement han motivat, han estat, en castellà diríem, alentadores, no?, d'aquest abandonament o d'aquesta discrepància, etc etc. Però també podríem fer una altra lectura, que és la que avançàvem una mica abans, no?, que és el tema de les bombolles, no?, és a dir, vivim també en els grups de WhatsApp en una autèntica bombolla o ja no tant? És a dir, probablement en un grup de WhatsApp, com deia abans el director del departament quan presentava l'acte, no?, comentàvem aquesta idea de que WhatsApp també és el WhatsApp de l'escola, no?, el WhatsApp dels pares de l'escola. I al WhatsApp dels pares de l'escola hi ha gent de moltes ideologies diferents. Quan es comenta l'actualitat, és probable, això no és ben bé una conclusió, és una reflexió que després podem debatre durant la jornada, però ens crida l'atenció aquesta idea, no?, de que els grups de WhatsApp no són igual que els seguidors de Twitter. A vegades són molt més heterogenis els grups de WhatsApp. I això fa que puguem parlar de bombolles, però no tant. Diguem-ne, aquest terç d'abandonament ens podria dir algunes coses respecte que no hi ha gent de la mateixa ideologia o de la mateixa creència o de la mateixa línia ideològica de tot el grup. La cinquena conclusió, i anem acabant, és que el nombre, el volum d'informacions que es rep a través de WhatsApp és un factor predictor i influeix directament en els hàbits comunicatius dels ciutadans en aquesta plataforma. Ens expliquem. El nombre d'informacions polítiques, fonamentalment polítiques, això insistim molt. Amb el Reinal i la Metzeri i l'Edgar i el Santi, a vegades, quan que no estem acostumats a això de fer estudis de recepció i a més amb una enquesta tan àmplia, no?, tan representativa, a vegades ens costa dir aquella idea de els espanyols pensen, no?, en una conclusió, perquè, però clar, aquesta vegada sí que ho hem fet, els espanyols, podem dir-ho, hi ha enquestes, que hi ha gent molt experta en aquest tema, el mateix Antoni ens ho podria confirmar, no?, de que hi ha moltes enquestes polítiques de sondejos electorals que es fan amb una representativitat molt més petita que aquesta nostra, que és de 1.624 persones. Hi ha enquestes a tot Espanya que es fan amb 1.000 persones, amb 800 persones, i es consideren representatives. De manera que, quan explicava això d'aquesta idea de que el número d'informacions polítiques rebudes s'associa directament i positivament amb la freqüència amb la que es comparteixen aquestes informacions, ens dona aquesta idea de l'alta receptivitat, diguem-ne, de notícies polítiques, que ens indica que si tu en reps moltes,
evidentment tens moltes més ganes de compartir. Això ens indicaria que els espanyols, això que dèiem, no? El conjunt dels espanyols reben moltes informacions a través de WhatsApp i també i polítiques i també les comparteixen. I finalment, la idea del gènere. Ens semblava també interessant distingir què passava entre homes i dones, no? I ens semblava també que era un factor important a tenir en compte a l'hora de conèixer si incideix en les pràctiques comunicatives. Doncs sí, ho hem vist i podem confirmar-ho. Fonamentalment, les dones reben menys informacions polítiques a través d'aquesta xarxa social que els homes i tenen tendència a comentar menys aquestes qüestions polítiques en aquesta plataforma. Això és rellevant, molt rellevant. I a més tenim que hi ha menys dones que estiguin en grups de WhatsApp en els que es parla de temes polítics. Aquestes dues dades ens sembla que són força importants i amb això acabem i obrim un torn, anem força bé de temps, perquè ens pugueu fer preguntes i us puguem aclarir alguns dels conceptes que us hem explicat. Sempre que vulgueu, eh? Si no voleu, donem la paraula a l'Antoni. Hi ha alguna pregunta, alguna qüestió? Sí. Hi ha un micro allà, més seriós, em sembla. Presentació, primer de tot, i per aquesta investigació tan rellevant, us volia demanar, respecte a la darrera conclusió que comentàveu, de que les dones reben menys informació política, també tenen tendència a comentar menys i a més formen part de menys grups, no?, que debaten aquest tipus de qüestions. Teniu alguna hipòtesi o alguna explicació de per què pot ser això, no?, de que les dones no s'interessa dels temes polítics, no ho sé, no?, per què aquesta tendència? Moltes gràcies. Gràcies, Guillem. No tenim una resposta concloent, però podríem formular alguna hipòtesi sobre això, no? Jo crec que pot tenir en part a veure amb el tema que hem comentat també de la formació. Clar, penseu que aquesta és una enquesta feta al conjunt de la població i encara en termes generals la població femenina espanyola té un nivell de formació inferior al de la població masculina per raons històriques i bueno, que tots coneixem. No? Llavors, si hem vist que la formació afecta l'interès per les qüestions polítiques, el fet de que rebin menys informacions polítiques, que es comparteixin menys, que es comenti menys l'actualitat política, i la menor formació té més incidència entre les dones, és plausible pensar que això farà que les dones tinguin aquest comportament. No? Aquí una de les coses que serà interessant fer és segmentar també per edats i veure què passa entre homes i dones només amb les edats més joves, diguem-ne, no? I si aquesta diferència es manté o no. Això ens permetria saber si apuntem bé amb aquesta hipòtesi que estic plantejant o no. No? Víctor. Sí, sobre esta qüestió de gènere... Sí, me sumo a los agradecimientos y a la enhorabuena, ¿no? Tanto por el marco de colaboración entre empresa, universidad, como por el objeto de estudio, ¿no? Me parece sumamente relevante esto. Sobre todo porque el estudio lo que sí demuestra es que el nivel de penetración y de transversalidad de WhatsApp puede que sea la del dispositivo, red, plataforma más relevante y más menospreciada hasta ahora, ¿no? Porque el énfasis en Twitter creo que se debía tanto a todas las métricas que Twitter nos daba, y por lo tanto, mira qué bien, y a otra, a que investigadores y élites estamos o están en Twitter y no tanto y despreciando WhatsApp. Pero sobre lo de género me parece importante leer, y esto es algo que siempre lo digo que tengo ocasión, leer los resultados de los medios digitales a la luz de los medios convencionales. Entonces, lo que vemos aquí en género es lo mismo que se veía en los años 80 y 90 en la etnografía del uso del teléfono. Y estamos hablando de una aplicación que tiene que ver mucho con el teléfono. Mujeres por sesgo y discriminación de espacio público se dedican más a la comunicación interpersonal y grupal, se dedican más a dar cuidados en los WhatsApp de familia, de las AMPAs, etcétera.
y los hombres a exhibirnos o a utilizar instrumentalmente el teléfono para comunicarnos y ejercitar o planear intervenciones que tienen que ver con la esfera no doméstica, ¿no? Creo que eso da más cuenta que no una supuesta nivel, una supuesta diferencia de nivel formativo, ¿no? Y además me parece importante porque se podría hacer a partir de ahí una reivindicación que nosotros hemos hecho, por ejemplo, del uso de las redes digitales que priman además las mujeres para reforzar redes de carne y hueso, redes no virtuales, ¿no? Así que las mujeres creo que nos siguen dando desde los años 80-90 un ejemplo bastante de uso sensato y de intervención tecnológica y comunicativa, pero para reforzar redes no virtuales. Hay otros temas, a ver si luego podemos ir reseñándolos, ¿vale? Gracias, Víctor. Manel. Moltíssimes felicitats perquè el treball és molt interessant. A més, és de les vegades que en la presentació anaven sortint preguntes a cada diapositiva, no? I reflexions, no? Perquè evidentment és un dels temes que penso que hem d'avançar en la recerca. A mi m'ha fet pensar una mica també, que no sé si heu tingut en compte o no, el tema que el WhatsApp té moltes regles. Té moltes regles i bastant estàndards, no? Per exemple, a mi se m'acudien que, esclar, per exemple, el tema dels grups. Cada grup té unes regles que això, per exemple, al Twitter no passa, no? Quan dèieu abans el WhatsApp dels pares de l'escola. Allà hi ha una regla, que és que no es pot parlar de política. En la primera persona que parla de polítiques o se'l fa fora o es diu que allà no es pot parlar de política, no? És a dir, a no ser que estiguis parlant de l'Assemblea Nacional Catalana, d'Òmnium, no sé què més, la resta de grups no es pot parlar de política perquè són regles que es posa al WhatsApp. Per què? Perquè, evidentment, les diferències són molt importants i ningú vol que el grup es desfaci o marxi la gent, no? I llavors, d'alguna manera, clar, aquestes regles, no sé si ho diu de goda, clar, quan un té el seu WhatsApp tot de gent, hi ha les amistats, els individuals, no? I després el tema dels grups. Per tant, els grups sí que caldria tenir en compte una mica aquestes regles que són reals, no? Això per una banda, no sé si per tant heu tingut en compte aquestes regles, i després també se m'acudia la reflexió que potser més endavant estaria molt bé reflexionar sobre el paper que tenim tots quan estem al WhatsApp, no? Hi ha alguns que som generadors d'aquest diàleg polític i alguns que som senzillament públic objectiu i res més, no? I llavors, doncs, bueno, una mica, potser és un tema que va més endavant, no? Gràcies, Manel. No és una pregunta exacta, però és una reflexió que crec que és molt interessant. De fet, jo crec que hem de treballar molt més encara per veure moltes més coses sobre WhatsApp. De fet, esperem que tant el Pere com la Sílvia ens aportin també llum en aquest sentit, no? Perquè és veritat algunes de les coses que dius, no totes, perquè jo crec que el tema dels grups i les regles és molt complexa. Les regles no estan escrites, són implícites. I aleshores sí que segur que tots hem estat en grups, no sé si de pares de l'escola o del que sigui, que aquestes regles no estaven explícites i aleshores hi ha hagut problemes, i és aquest 31% que nosaltres detectem. Però evidentment crec que la recerca ha de continuar i ha de continuar en alguna de les línies que tu dius també, no? De conèixer bé la formació dels grups, qui exerceix lideratges i per què, etcètera, etcètera. Gràcies. Més preguntes? No? Doncs bé, ens passem 5 minuts del que havíem previst, però donem la paraula a l'Antoni Gutiérrez Rubí, que ens farà una xerrada que porta per títol, ara mateix us ho dic, t'agafaré el teu. WhatsApp, home no, WhatsApp i prou no. El posem, te l'hi poses tu. Dóna-se el micro, potser?
WhatsApp organització, organització, activisme i mobilització. Quan vulguis. Baixem, nosaltres baixem. Bon dia, gràcies. He colgado esta presentación en mi página, espero que la podáis descargar porque hay bastantes datos y quizás podáis después ampliar junto con las conclusiones de la investigación que hemos hecho, ¿no? No quiero aburriros con muchos más datos, tengo 40 ideas que quiero pasar rápido, tengo 20 minutos, pero alrededor de los datos sobre WhatsApp creo que la investigación ya aporta y apunta a muchos de ellos que me parecen relevantes y que no hay ni contradicciones ni complementariedades con los que tengo, pero quizás hay alguno nuevo que quiero situar. Por muy evidente que os parezca, la idea de que WhatsApp está íntimamente asociado al protagonismo, a la hegemonía, a la relevancia que tiene el dispositivo del smartphone, del celular, en nuestra vida cotidiana. WhatsApp sí que hay las versiones web y las versiones para computador, etcétera, pero WhatsApp es móvil. Y esta es una idea central que hace que haya una íntima relación entre el uso y la potencia de WhatsApp junto con el uso y la potencia que tienen los smartphones en nuestras vidas, ¿no? Hay muchos datos en esa dirección. La pantalla móvil se ha convertido en el primer espacio de socialización para relación con familiares y amigos. Esto es interesante, ¿eh? Porque no solamente es la pantalla de proximidad, sino que es la pantalla familiar y la pantalla amical. Esto es un dato que tiene su trascendencia en política. Hay otras pantallas que están más asociadas a la vida profesional, a la vida personal, a la vida, digamos, social en un sentido muy amplio. Esta es la pantalla de los amigos y de la familia. Y este le da un plus de influencia, de credibilidad, que la consolida, digamos, como la aplicación de mensajería más importante en el mundo, utilizada en 128 países. Un apunte, la vinculación de las tres mensajerías de Facebook, Instagram y WhatsApp en el futuro por el mismo propietario que es Zuckerberg, va a cambiar todavía más la profundidad que va a tener la mensajería instantánea en nuestras vidas cotidianas. Pensad que vamos a poder integrar las tres mensajerías. Esto sí que es un cambio adicional, complementario, extraordinariamente potente, que va a hacer que la mensajería instantánea se convierta en el elemento inseparable de nuestras vidas familiares y amicales, seguro, pero también personales y profesionales, ¿no? España está en el top de los usuarios. Esto es un dato relevante. 9 de cada 10 usuarios tienen activada una cuenta y España está, digamos, en un lugar muy interesante. Un comentario. El clima puede ayudarnos. Y esto es una pasarela que es una hipótesis con la que llevo trabajando. En un país, en España, en donde el clima permite gran socialización, es decir, estamos muchas horas fuera, o yendo a tomar unas cañas con los amigos, o paseando, o estando en la calle, etc. Esa vida cotidiana de caminabilidad y de encuentro y de sociabilidad hace que la pantalla pequeña tenga un protagonismo adicional, porque estamos muchas horas en la calle y, por lo tanto, la mensajería instantánea juega un papel importante. A diferencia de los países con otro tipo de climatología, en donde la pantalla de referencia es la pantalla de la mesa. Cuando estás caminando es la pantalla pequeña, cuando estás en tu casa es la pantalla, digamos, importante. Entonces, ojo con esa pasarela entre clima y plataforma, entre clima y WhatsApp, porque en todo caso la temperatura va a continuar aumentando y vamos a estar muchas, si estamos muchas horas en la calle, además tenemos unos horarios un poco extendidos, con dificultades para la conciliación de la vida laboral y personal, y eso hace que estemos en mucho contacto, digamos, en espacios de sociabilidad abierta, ¿no? Jóvenes y mayores prácticamente al unísono. Los nuevos dispositivos móviles que permiten cambiar el tamaño de la tipografía en el WhatsApp está haciendo que oleadas muy importantes de personas mayores se incorporan al WhatsApp con mucha naturalidad.
gusta decir la broma, el día que mi madre descubrió el WhatsApp, ¿no? Y el día que mi madre me la encuentro en Facebook, ¿no? Bueno, pues entonces el teléfono móvil permite una adecuación de la tipografía que hace que las personas mayores lo usen con mucha frecuencia y con mucha flexibilidad. Y un apunte, la irrupción de la transmisión voz-dato o voz-texto y el uso de la voz también en la mensajería va a dar todavía un plus adicional a WhatsApp como un gran elemento potencial, ¿no? Cotidianidad máxima y los grupos y la inmediatez y la confirmación de lectura también están modificando relaciones de comunicación, ¿no? Es decir, el doble check y las posibilidades de estar contestando y haciendo respuestas a globos de mensaje anteriores está generando fuerte condicionamiento en la manera de comunicarnos. A eso hay que añadir la adicción al uso por quedarnos desconectados, lo último que hacemos antes de irnos a dormir, lo primero que hacemos cuando nos levantamos, y la capacidad, digamos, que tenemos de viralizar cualquier tipo de contenido gracias a la enorme facilidad que tiene esta herramienta para copiar, pegar, reenviar, ¿no? Es una herramienta, digamos, muy fácil, en donde con mucha comodidad y con mucha flexibilidad puedes hacerlo, ¿no? El uso de WhatsApp está sustituyendo a otros canales de comunicación como el correo electrónico y la propia llamada telefónica. Estoy trabajando en un proyecto sobre cómo nos gobiernan los políticos con WhatsApp y os puedo garantizar que la toma de decisiones, este concepto de democracia instantánea, la toma de decisiones, el proceso de evaluación de las mismas, la selección de prioridades, está cambiando y está transformando muchísimo la gerencia política o la dirección política, ¿no? El culto a la inmediatez y el culto, digamos, a la rapidez está devaluando las tomas de decisión por decantación y aumenta las tomas de decisión por reacción. Me explico. En política, ver las relaciones causa-efecto e ir analizándolas hasta tener un proceso de decantación que te permita tomar una decisión responsable es una garantía democrática. Las decisiones por reacción, inmediatas e instantáneas, debilitan los procesos de decantación y de reflexión. Simplemente lo apunto, porque aquí hay, estamos hablando de la ciudadanía, pero hoy hay partidos políticos enteros que se dirigen por grupos de WhatsApp, ¿no? Y las ejecutivas han sido sustituidas por el grupo de WhatsApp, ¿eh? Permitidme el titular, pero me parece que vale la pena. ¿Vale? Aterrizando, paso los datos y ahora me meto directamente en política y después de los partidos y después de los partidos políticos en España. No es una plataforma fácilmente auditable. Este es un dato, ¿eh? Las otras realidades digitales, en particular las redes sociales, nos permiten una industria de la auditoría y de la fiscalización y de la evaluación y de las métricas que no tenemos en WhatsApp. No las tenemos y no parece que las vayamos a tener de manera fácil, ni comparable, ni suficientemente usable. Es decir, que no es que vayamos a ciegas, pero no sabemos exactamente lo que está pasando, ¿no? No nos permite tener elementos de métrica y de evaluación. Segunda cosa, la distribución de contenidos. Están fuertemente marcados por el P2P, el persona a persona. Esto es una mensajería instantánea entre personas y el elemento central es la confianza en la distribución. Por lo tanto, el hecho de que sea la red más próxima para amigos y familiares le da un plus de confiabilidad a esta plataforma que hace que la confianza sea el elemento central. Y esto es muy importante para entender todo lo que está sucediendo. La confiabilidad del entorno hace que la confiabilidad sobre los contenidos aumente, aunque nos lleve, como sabemos en la investigación, a algunos errores. En este punto concreto, quiero poner un acento en algo que me parece muy relevante y que a veces pasa por un poco desapercibido. Es la enorme calidad de textura digital que tiene WhatsApp. Lo voy a explicar. Es una plataforma en donde un GIF, un meme,
un vídeo, un sticker, un emoji, una fotografía retocada, cualquier elemento gráfico, la integración de recursos visuales y gráficos en WhatsApp le da una plasticidad comunicativa extraordinaria, sacando de cada uno de nosotros el artista que llevamos dentro. Y esto es muy significativo a mi juicio, porque en WhatsApp, si bien es cierto que no es tan fácil poder evaluar la meritocracia del contenido como podemos ver en otras redes, pero si en un entorno familiar, en un entorno amical, el más recurrente, el más chisposo, el más creativo, el más ingenioso, el más innovador, tiene una gran capacidad de efectividad gracias a la calidad de ese contenido, pues me parece que también es un espacio en donde se prima la creatividad, y quiero hablar mucho de esta enorme plasticidad de esta comunicación P2P, ¿no? De repente cada uno de nosotros tenemos a nuestro alcance un montón de recursos y de herramientas fuertemente visuales, ¿no?, que nos permiten trabajar. Tercero, también por muy evidente, no hay que dejar de decirlo, la creación de una atmósfera íntima, oculta, privada, sumergida, permite a los usuarios explorar emociones y sentimientos que no dejan rastro, o que creen que no dejan rastro. Es decir, en el momento que estamos en un ambiente íntimo y más privado, liberamos, digamos, nuestras emociones y nuestras actitudes, y nos mostramos quizás con mayor naturalidad. Entonces, esta es una plataforma que permite el escenario de la intimidad. Voy a poner un ejemplo. ¿Por qué es tan importante la intimidad para hablar de comunicación política? En las elecciones del 2016, de las elecciones norteamericanas, Donald Trump descubrió el Facebook Live con una potencia que no había descubierto su opositora Hillary Clinton. Hillary Clinton solo lo hizo un Facebook Live una vez al día hasta el final de la campaña, y entrando, digamos, de manera, haciendo un streaming convencional, es decir, hago un acto, soy la protagonista, tengo el streaming, ahí se acabó. Donald Trump hizo Facebook Live permanentemente durante toda la campaña, triplicando el número de usuarios y el número de horas y el número de visualizaciones y el número de contenidos a su contrincante. ¿Cuál fue la clave? Que Facebook Live lo ves de manera muy diferente a lo que ves en televisión. Lo puedes ver con unos auriculares, lo puedes ver con un dispositivo de proximidad, lo puedes ver de una manera íntima, no tiene que quedar en evidencia que estás viendo con otras personas. Por lo tanto, la intimidad juega un papel importante para la eclosión y la irrupción del, digamos, del yo oculto, o de las identidades ocultas, o de las entidades, digamos, domesticadas o solapadas. Permite unos niveles de espontaneidad altos, ¿no? Por eso digo que el elemento central para pensar en política de WhatsApp es la emocionalidad, la irrupción en el mundo de las emociones y de los sentimientos, que, como sabéis y como ya hemos demostrado en la investigación, a mayor emocionalidad, mayor potencialidad de viralidad tiene, ¿no? La edad pesa en cuanto a quién es más propenso a la distribución de fake news. Las personas mayores, como sabéis, ya tienen mayor posibilidad de ser influenciadas. Y la formación también influye. Cuanta menos formación, mayor es la posibilidad de compartir fake news. Pero algo que todavía no sé si podemos sacar una conclusión tan rotunda en nuestra investigación, creo que necesitamos más profundidad, una alerta y una paradoja. Es cierto que a menos formación la posibilidad de compartir una fake news aumenta, pero a mayor motivación también, y resulta que las personas más motivadas están más formadas. Entonces, esto puede parecer una paradoja, pero si estoy muy motivado en un tema, seguramente es porque he estudiado mucho sobre el tema, he leído mucho sobre el tema, estoy muy formado sobre el tema, tengo una gran pasión intelectual sobre el tema, y a mayor formación bajo mis defensas cautelares y preventivas. Por lo tanto, se producen las dos cosas. A menos formación, más posibilidad de compartir fake news. A mayor motivación, barra mayor formación, también, ¿eh? Entonces, ojo con esto, que no asociéis solo a gente con poca formación la que está dispuesta a compartir fake news, sino la gente muy motivada y también muy formada también lo hace, ¿no? Las noticias, como avanzábamos antes, en formato
de medio de comunicación tradicional proporcionan más confiabilidad. Por eso la mayoría de las URLs procuran, incluso las fake news, imitar o suplantar a un medio de comunicación. Por eso las texturas, digamos, de los JPGs, de las imágenes, de las capturas de pantalla, son muy importantes para la viralización de un contenido político y en particular una fake news. Y en España, a pesar de que tenemos un miedo a recibir spam electoral, que está muy presente, al menos no parece que estemos identificando un spam protagonizado, digamos, por marcas políticas, aunque sí por proyectos políticos o sí por ideas políticas, ¿no? Esta idea de no quiero recibir publicidad también de los partidos políticos, pero estoy dispuesto a leer o compartir contenidos políticos que no estén marcados, sellados, identificados con marca política. Las comunidades en WhatsApp se conforman por la teoría de la homofilia, atracción entre iguales, y por territorialidad. Y esto es un dato interesante. WhatsApp es una plataforma, digamos, que nos permite comunicarnos con cualquier persona en cualquier lugar del mundo, y lo que estamos viendo es que a mayor uso de la plataforma, menor diámetro territorial. Lo vuelvo a explicar. La uso mucho, mucho, cada vez se parecerá más la gente con la que comparto y estará más cerca. Entonces, esto es una paradoja, pero es, yo creo que muy sorprendente también la usabilidad y la proximidad y la afinidad. Son las tres cosas, son tres conceptos que cada vez van más juntos, ¿no? Y evidentemente la fuerza de los titulares para la expectación alrededor del uso político. Voy con 10 ideas de cómo lo utilizan los partidos políticos y 10 detalles de cómo lo utilizan en España en particular. Primero, listas de difusión, ¿no? Es la opción más habitual, se conforman como canales unidireccionales, de arriba abajo, cerradas o abiertas. Las cerradas son las más efectivas, no hay interacción, baja línea, y aquí te apuntas a una lista de difusión y recibes contenidos. Es así de simple, pero esto está funcionando. El hecho de que puedas robotizar o motorizar que en los 256 del límite de una lista puedas tener 256 listas, hace que tengas una gran capacidad, digamos, los partidos políticos, de tener una muy buena penetración. De hecho, en España hay grupos, partidos políticos, que sobre el primer grupo de lista de distribución tienen a sus principales difusores. Ese principal difusor ya tiene una estructura sectorial o territorial, y después puedes llegar a grupos en donde un activista o un militante, digamos, muy motivado, es el que genera la distribución ya con territorialidad, afinidad y proximidad. Entonces, hay un límite en las listas, pero hay maneras, digamos, de hacerlas potenciales, ¿no? 256 de 256 grupos, de 256 grupos, imaginaros de lo que estamos haciendo, ¿no? Grupos orgánicos. El objetivo es dinamizar la comunicación interna. Aquí sí que hay interacción, pero los grupos, como os decía, sustituyen no solamente a las ejecutivas, pero también sustituyen en buena parte los cuartos de guerra, los comités de campaña, los equipos, etc. Hoy no puedes hacer una campaña electoral, como seguramente no puedes dirigir una fuerza política y, sorpresivamente, no puedes gobernar un país sin la creación de estos grupos orgánicos, con todas esas limitaciones que tienen para el debate, para la ponderación, para el equilibrio, para el contraste, para el diálogo. En fin, no voy a decir que un grupo de WhatsApp es lo mismo que un diálogo en una reunión, pero está sustituyendo los diálogos y los debates, digamos, con las lógicas y con los aportes que eso puede tener, ¿no? Además, hay grupos externos que se configuran como grupos no oficiales, que aparentemente no son del partido, alrededor de temas de interés, pero que están movilizados y están, digamos, dirigidos por fuerzas políticas. Esto lo estamos viendo en toda España en estas elecciones. El uso de stickers como elemento identificador está creciendo muchísimo. La posibilidad de hacer stickers muy creativos, muy divertidos y muy ocurrentes, que no solamente son imágenes de líderes, sino que pueden ser textos, que pueden ser pequeños elementos visuales, frases, palabras, está funcionando muy bien. La verdad es que solo en las elecciones brasileñas, de las que ganó Bolsonaro,
la primera búsqueda en Google en el último mes era cómo hacer un sticker. Para que os hagáis una idea de lo que estamos hablando, ¿eh? Cómo hacer un sticker fue la primera búsqueda en Google en el último mes en la campaña electoral de Brasil. El uso de redes de voluntarios para la distribución de contenidos tanto a nivel personal como grupal. WhatsApp permite unos niveles de activismo militante no dirigido. Me voy a explicar. No es un activismo centralizado, sino que puede tener niveles de descentralización y eso permite que haya mucha autonomía en los grupos y en aquellos activistas o aquellos líderes territoriales o sectoriales que tengan mayor capacidad creativa o de innovación o de liderazgo político. Por lo tanto, vamos a una diseminación del liderazgo y a una digamos, descentralización de la organicidad del liderazgo político y de la movilización política, con las consecuencias que eso tiene y, digamos, estamos en un escenario muy abierto, ¿no? Sirve también como plataforma para la formación para militantes y simpatizantes. De hecho, nosotros, nuestra compañía, estamos haciendo un experimento con un proyecto político, una campaña presidencial que estamos llevando en Argentina, que se llama Academia Digital, que es un grupo vertical, un grupo cerrado, donde se van apuntando las personas que el partido político considera que son las mejores personas para ser formadas y capacitadas en términos de comunicación política, y nosotros cada día les pasamos un mensajito de contenidos de valor, de contenidos... Bueno, está siendo uno de los grandes elementos revulsivo en términos de movilización y de activismo político. Es decir, WhatsApp también tiene este enorme potencial de formación en forma de píldoras, de formación en forma de texturas digitales, en donde las negritas, las cursivas, los emojis, los adjuntos, los stickers, genera una práctica formativa, me permitís la usaría, una práctica académica muy diferente de la habitual, por ejemplo, de esta, ¿no? Entonces, tienen unos elementos yo diría que de motivación y de engagement muy superiores a la práctica formativa convencional, ¿no? Distribución de vídeos y audios constantes, ya lo hemos comentado también en la investigación. Os dejo el apunte de la enorme relevancia que tendrá el audio en WhatsApp, ¿no? No solamente como contenido político formateado, sino también para las comunicaciones y sobre todo las transferencias y la posibilidad de convertir audio en texto, ¿no? La distribución de contenidos sin atribución de marca, como sabéis, esto lo estamos viendo en todas las fuerzas políticas, por eso os decía que la marca, no quiero publicidad, pero sí contenido publicitario, para entendernos, Y el uso de WhatsApp Business como herramienta avanzada, la están utilizando algunas fuerzas políticas, en particular en España Vox lo está haciendo especialmente bien, y es una herramienta poco conocida todavía por los usuarios, pero sí es una herramienta importante, te permite unos niveles de gestión adicionales a la ya enorme capacidad que tiene de gestión los grupos, ¿no? Y la introducción de chatbots como elemento dinamizador. WhatsApp permite muy rápidamente la introducción de bots y de chatbots, con lo cual tú puedes tener grupos en donde, si funciona esto bien, tengas unos elementos de mecanización muy altos y que con una buena base de datos, una buena base de contenidos, estés nutriendo de manera muy fácil, muy recurrente, muy cómoda y muy efectiva conversación digital. En España, algunas cositas que vale la pena comentaros. Estamos viendo la eclosión de WhatsApp en esta campaña electoral. Todas las fuerzas políticas tienen un canal activo, todas. La verdad es que estoy apuntado a todas para tener una, digamos, una distorsión informativa importante, pero es interesante de ver cómo lo utilizan cada uno de ellos. Evidentemente, sus canales de Telegram también son muy recomendables para seguir. Pero a pesar de todo eso, no todas las fuerzas están publicando contenidos con la misma calidad ni con la misma dinámica o metodología, ¿no? PP, Compromís, Podemos y Ciudadanos, Coalición Canaria, están publicando contenidos,
Ciudadanos es el único que está interactuando, respondiendo a las preguntas, esto es interesante. En algunos casos ha habido duplicidad de los canales, PP y Podemos, provocando confusión entre los usuarios sencillamente, como es el caso de Podemos, dejando a más de 13.000 suscriptores sin noticias por un cambio de canal. Ojo con esto, cuando tienes un canal y tienes mucha gente, de repente perderlo, cambiarlo, pues no arrastras a gente. El propio WhatsApp y las redes sociales son los principales aliados a la hora de difundir los canales, sobre todo en Instagram, Facebook y Twitter. Esto me parece que es otro dato interesante. El uso de enlaces personalizados ya es común, ¿eh?, en casi todas las propuestas consultadas. Datos interesantes, ¿no? Uso de enlaces personalizados que genera, digamos, nueva percusión de marca, pero que esconde, digamos, el titular de llegada, que a veces puede ser un medio de comunicación o puede ser otro contenido, y eso tiene aspectos positivos y aspectos negativos. Como sabéis, en la investigación hemos confirmado que el parecido, la apariencia de medio de comunicación aumenta la capacidad de ser compartido un contenido. Aquí no sabes dónde vas. Puedes ir a un medio de comunicación o puedes ir a cualquier otra parte. Por lo tanto, el uso inteligente y discriminado de enlaces personalizados o no, en función de la calidad o de la intencionalidad del contenido. Pero, en fin, te permite hacer métricas, esto es así, y ese tipo de cosas ya son algunos avances. A pesar de esto, pocos de los partidos están dando buenos mensajes de bienvenida, pocos te explican cómo te puedes dar de baja. Nada, pequeñas prácticas que no son, digamos, que no están muy extendidas, pero que empiezan ya a mostrarnos una calidad y una potencialidad para las campañas políticas, más allá de las previsibles o de las que hemos visto hasta ahora, que son interesantes, ¿no? La mayoría ya están trabajando con segmentación territorial, te están pidiendo date de alta en el canal de WhatsApp, introduce tu código postal, bueno, en fin. No tenemos los niveles de segmentación que tenemos en otras redes, pero los canales ya empiezan a trabajar. En fin, estos son saltos interesantes, son saltos de calidad. Puedes no tener el nombre de una persona, pero saber que vive en Murcia, esto es muy importante. Si sé que vive en Murcia y sé que le interesa la sanidad, ya tengo los dos drivers fundamentales, aunque no sepa dónde vive ni cómo se llama. De hecho, nosotros estamos haciendo algunas experiencias en algunas campañas electorales latinoamericanas. ¿Qué pasa cuando ponemos un número de teléfono diciendo quieres recibir más información? Aquí tienes un número de teléfono, ¿no? Por ejemplo, si ahora si hubiera puesto aquí mi número de teléfono y os digo ¿queréis recibir más informaciones sobre nuestras investigaciones de WhatsApp? Pues igual me llevo el 70% de la sala o el 50% de la sala. Aunque no sepa vuestros nombres, ni dónde vivís, ni en dónde trabajáis, sé que estáis hoy aquí de 10 a 12 para hablar de WhatsApp. Es mucha información, mucha, mucha información. Entonces, el uso de teléfonos y de celulares para capturar teléfonos en actos presenciales, en donde tienes las dos variables importantes, y es ese teléfono está asociado a un territorio y a un interés, eso permite avances muy importantes en la manera en la que vamos a gestionar la comunicación política y las campañas políticas en WhatsApp, ¿no? Perfil de empresa para WhatsApp, WhatsApp Enterprise Compromís, Podemos, Coalición Canaria, Ciudadanos y Vox. No todos lo aprovechan al máximo, pero, en fin, aquí hay elementos importantes, ¿no? Esta idea del WhatsApp como sumergido, ¿no?, que está por debajo del radar, que tiene una vocación alternativa al sistema institucional de la opinión publicada, que tiene un punto íntimo, que es casi clandestino, que tiene código, que es entre amigos y que es entre afines, en territorios, permite quizás una gestión de la emergencia o de la emergencia política de manera diferente. Lo hemos visto en Andalucía y no quiero aventurarme a decir nada sobre lo que no tengo datos, ¿no? Pero nuestra impresión, por lo que estamos viendo en conversaciones, en grupos, etcétera,
es que hay mucho voto oculto, que no es que sea un voto, en el CIS hablaba ayer de 8 millones de personas en estas elecciones, ¿no? No tanto son 8 millones de personas que no saben a qué votar, sino que una parte de esos 8 millones son 8 millones de personas que no te quieren decir a quién van a votar, que es otra cosa. Entonces, hay unos movimientos de fondo en este tipo de plataformas que no se ven en superficie, que están fuera del radar del sistema institucional mediático y político tradicional, que estamos viendo de manera importante. No sé si habéis visto algunas de las fotografías de la convocatoria de Vox, por ejemplo, en Córdoba de esta semana. Miraron el auditorio de 1.300 personas y 500 fuera del auditorio. Quien conoce Córdoba y quien conoce el ecosistema político y social de Córdoba, etc., eso, no tienes esa capacidad de convocatoria si no hay una convocatoria que está fuera de radar. O sea, es imposible, imposible. No hay autobuses que llenen eso. No tienes estructura territorial, no tienes equipos de organización. O sea, esto estamos hablando de unos movimientos sumergidos a los que WhatsApp, pues, digamos, es un canal estupendo. Todavía no están utilizando ninguno chatbot, pero va a llegar pronto, porque es muy fácil, porque es cómodo, porque los usuarios no ven eso como un problema. Lo que quieren tener es información instantánea, información de calidad, información que les permita seguir siendo proactivos en sus grupos, seguir llevando el liderazgo de la creatividad, de la innovación, y por lo tanto la percusión es importante. Y con esto quiero acabar. ¿A qué nos enfrentamos con WhatsApp y política, WhatsApp, comunicación política, WhatsApp y campañas electorales? A esta pregunta fundamental. ¿Cuál es el bien escaso? El tiempo. El bien escaso de nuestra sociedad es el tiempo. No puede crecer las 24 horas del día. No hay más horas. No las va a haber. Y tenemos un tiempo limitado. Es el bien escaso. Nuestro tiempo de atención, nuestra paciencia cognitiva y nuestra disponibilidad cognitiva. Por lo tanto, es muy poco tiempo. ¿Cuál es el bien abundante? La información. Aquellos proyectos políticos, aquellas campañas, aquellos partidos, aquellas ideas políticas que sean capaces de generar una dependencia cognitiva y dependencia informativa constante y permanente, se llevan lo más valioso que tienes, que es el tiempo. Si estoy leyendo té, no estoy leyendo A. Si estoy viendo esto, no estoy viendo lo otro. Si estoy compartiendo esto, no estoy compartiendo lo otro. Por lo tanto, la posibilidad de que con inteligencia artificial, robotización, motorización, una gran factoría de contenidos, sean fake news o sean news, pero una gran factoría de contenidos con mucha plasticidad digital, emojis, gifs, vídeos cortos, infografías, textos. Cuando tienes una gran capacidad de producción digital, tienes una gran capacidad para dar contenidos y gestionar el bien escaso y el bien abundante. WhatsApp tiene esto. Se puede llevar tu tiempo. Y al llevarse tu tiempo se lleva algo que es el bien escaso y que es concurrente y competitivo. Concurre con otros tiempos y compite con otros tiempos. Y compite con otras ideas. Por tanto, estamos frente a una plataforma y a un espacio y a una cultura digital que cuando estoy con ella no estoy haciendo otras cosas, ¿eh? Y la gente sabe perfectamente que eso es un consumo importante. Nada, quería dejaros un poco estas ideas que espero que sean útiles y muchas gracias por vuestro tiempo. Hola. Bé, ara hem quedat més en família, però és una família qualificada, és important. Bueno, continuem ara amb la conferència del professor Pere Massip de la Universitat Ramon Llull. Crec que quan vam parlar amb el Pere de fer aquesta jornada, hi va haver com... Bueno, amb el Pere sempre hem tingut una química especial, ens hem trobat en diferents llocs, a vegades amb algun marron entremig i tal, que hem superat sempre, perquè la cosa personal ha estat,
anat sempre per sobre, però sempre he tingut en el Pere un respecte acadèmic molt gran. Crec que és un dels investigadors en comunicació més importants d'Espanya i en el, i en el tema del periodisme crec que ha fet aportacions molt rellevants. I ara em va fer molta il·lusió quan vaig saber que li havien donat, ho vaig saber pel diario.es, em sembla recordar. Sí, va sortir al diario. Al diario, no? Vaig saber que li havien donat un projecte, una beca, de fet la beca és de Facebook, no? Però és per investigar WhatsApp. I bé, de seguida que vam pensar en aquesta jornada vam pensar en el Pere i després en la Sílvia, perquè el Pere em va suggerir altres noms, entre ells els de la Sílvia, per tant després ja en parlarem. I bé, sense més preàmbuls, la conferència del Pere porta per nom Desinformació a WhatsApp, la perspectiva de l'usuari, com vulguis, Pere. No sé si ho vols fer peu dret. Sí, ho farem, sí. Millor. Se'm sent? Sí. Doncs... És que per la transmissió... Ah, vale. Això ja es complica més. Primer de tot, no el feu cas, vull dir, si espereu molta cosa per part del que diré avui, no cal que les perspectives poden rebaixar-se bastant. Això és un projecte que no és un projecte meu, és un projecte del grup de recerca que coordino, que és el Digilab de la facultat, per tant hi ha molta més gent implicada, no és una beca que m'han donat a mi, jo senzillament el que vaig posar és la cara com a coordinador. I el que intentem fer és, perquè és una cosa que li interessa a WhatsApp, va fer una convocatòria oberta a nivell internacional, sobre l'ús de les xarxes socials, en concret l'ús de WhatsApp, per difondre fake news o en general misinformation o disinformation. Van fer una proposta, WhatsApp sembla que els hi va agradar i ens va donar aquest ajut, que bàsicament són diners, des del moment, abans ho explicava, des del moment que es van concedir l'ajut, jo vaig haver d'anar a la seu de WhatsApp a Califòrnia, vaig estar allà 3 o 4 dies, des d'aquell moment únicament he tingut un contacte amb WhatsApp que és per rebre els diners. Des de llavors no he tingut cap contacte més amb ells i de fet el mes de maig, que no sé ni quan, haurien d'anar a presentar els resultats. Què vull dir amb això? Que WhatsApp et dona els diners i tu fas el que tu vulguis. De fet, no he de justificar ni els diners. Dit això, comencem. Aniré molt ràpid perquè tinc molta informació i segurament, i tu em vas avisant quan falti que creguis que hi ha de tallar, perquè no... Això, per exemple, és una de les coses que vaig trobar quan entres a l'edifici, a un dels molts edificis que té Facebook i WhatsApp, trobes a la paret coses com aquesta. Reduce clickbait, depolarize, reduce misinformation and ship hate, que s'ha convertit una mica, almenys això és intern, si no estàs a WhatsApp i no estàs als edificis de WhatsApp no ho veus, però marca una mica quin és el seu objectiu ara que té WhatsApp i per extensió que té Facebook i també Instagram, també va treure una convocatòria similar per Instagram, és a dir, més enllà de les notícies sembla que WhatsApp i Facebook té una certa preocupació com veiem cada dia en els mitjans. Començaré pel final de tot, és poc acadèmic, però com segurament no tindré temps d'explicar-ho tot, que és, no sé si es veu massa bé, aquest verd amb l'ordinador es veia diferent, que és algunes conclusions. Moltes coses que diré, de fet, reforcen o amplifiquen o algunes coses que s'han dit anteriorment. Per exemple, conceptes com desintermediació apareixen, ara us diré com apareixen, desconfiança en els mitjans, que és molt important, pluralisme mediàtic o falta de pluralisme mediàtic, la denúncia al periodisme militant, tan freqüent avui en dia, la confiança, és un element molt important, confiança en l'espai, en WhatsApp, n'hem parlat abans, i després, de qüestió, l'autosuficiència, en el sentit de dir, en el sentit que la gent considera que ell és perfectament capaç d'identificar les notícies falses, per tant, què m'has d'explicar a mi si a mi no m'enganya? Aquesta idea hi és, i molt vinculat també a conviccions personals, ja ho veurem, i hi ha una altra idea, que és la falta de percepció social sobre les fake news. Tothom parla, hi ha un doble discurs, ho veurem després, sobre les fake news o sobre les notícies falses. La gent diu, sí, n'hi ha, és un problema, però bàsicament s'han construït una imatge a través dels mitjans.
perquè després quan aterres a la conversa sobre el dia a dia, ells no són, la gent no és conscient que està, que pot rebre notícies falses. Per tant, tens aquest doble discurs, un discurs per una banda de dir n'hi han perquè em parlen, em diuen els mitjans que n'hi han i tothom està sobre la taula, però després en el seu dia a dia, quan agafes el seu WhatsApp i analitzes què estan rebent, els demanes notícies que considerin que poden ser falses, els hi costa molt trobar-ne i després veurem què consideren notícia falsa. Això ho hem dit, per tant, la idea aquesta que va molt en la línia, però per exemple, WhatsApp, el 70%, això és del 2016 del CIS, el 70% ja tenia WhatsApp, l'últim Digital News Report del 18, WhatsApp té una penetració a Espanya del 82%, dels quals 36% diu que l'utilitza per rebre algun tipus de notícia, un 4% més de l'any passat. Per tant, l'accés a WhatsApp és pràcticament universal, com hem vist, únicament està per sota de la televisió, i ara bé, també és molt més modest com a sistema d'accés a la informació, tot i que va creixent. Això és una, diguem-ho així, una prequela de la nostra recerca. Aprofitant que estem fent la recerca, vam demanar a l'empresa amb qui estem fent el treball de camp, l'enquesta, ja us ho explicaré ara, incorporar 4 preguntes únicament a Catalunya, la recerca és a nivell espanyol, sobre l'ús que fan de WhatsApp, i van una mica en la línia que hem vist abans. El 90% de la població catalana té WhatsApp, com veieu, i la major part de la gent està entre 3 i 5 grups de WhatsApp. Però aquí hi ha una qüestió que no es veu aquí, però la major part de la comunicació a WhatsApp és persona a persona, no és a través de grup. Tenim la idea dels grups, però en realitat la part molt important és peer-to-peer, d'un a un. Això és coherent, això ho passem. Diria que vostè ajuda a informar-se de l'actualitat WhatsApp. El 35% és Catalunya, més o menys 35% diu que sí, i el 63% diu que no és una eina per informar-se. Per franges d'edat, veiem que els més joves és els que més utilitzen WhatsApp per el que ells diuen per informar-se. Una altra cosa és veure què vol dir informar-se per cada un d'aquests col·lectius. Vaig ràpid i després diria que vostè rep notícies falses? Doncs el 55% creu que rep notícies falses. I el 41% diuen. Per franges d'edat, els joves no hi ha, excepte aquesta franja d'aquí, hi ha poca diferència, ho veureu. Els joves i els més són els que tenen més diferents, més percepció de rebre notícies falses, i també, tot i que hi ha aquest col·lectiu d'aquí, a mi m'interessa especialment aquests de més de 60 anys. Això és coherent. Una mica el boom de WhatsApp, la preocupació de WhatsApp per les fake news, tothom comença, si segurament, potser no, la major part de la gent potser no ho sap, però comença sobretot a l'Índia, i també a Nigèria, on van haver morts per culpa de missatges de notícies falses distribuïdes a través de WhatsApp. És a partir d'aquell moment que Facebook i WhatsApp comencen a preocupar-se per aquest tema. Després se n'ha parlat molt el cas de Brasil, que tots coneixeu, o en el cas de Vox, el cas espanyol. Però realment el punt de partida no té res a veure amb la política, era qüestió religiosa. Aquí els valors de les persones és molt important, els valors més privats de les persones és molt important a l'hora de difondre notícies falses. Això era una qüestió religiosa que va generar assassinats en el cas de l'Índia i també a Nigèria. I fins i tot a l'Índia WhatsApp fa campanya per lluitar contra la desinformació a través dels diaris. Els objectius de la recerca, molt bàsicament, que ara us presentaré, és veure si de quin punt la gent està preocupada, veure si la gent percep que rep notícies falses i en cas de percebre que rep notícies falses, veure com les gestiona.
com valora la credibilitat, els elements, els principis normatius per avaluar la credibilitat d'una notícia que t'arriba per WhatsApp i si considera que això pot ser real o no pot ser real, si pot ser mentida o no ho és. I després, com es distribueix. Per fer, per intentar respondre a aquests objectius, el que hem fet és una aproximació exploratòria seqüencial. Ara estem i us donaré resultats d'aquesta primera part, que són els focus group. Vam fer, ara veurem el detall, 6 focus groups. I actualment estem fent una enquesta d'abast estatal que està en curs. I ara suposo que estaran preguntant a gent com fan servir WhatsApp. La idea quina és? Nosaltres tenim uns resultats qualitatius sobre aquest tema que hem obtingut a través dels focus groups, però que volem veure si els resultats que s'obtenen es veuen confirmats o no a nivell estatal a través d'una enquesta. En lloc de començar o fer una enquesta a les fosques, vam dir anem al revés, a veure què fa la gent o què diu que fa la gent i després veurem si això ho podem generalitzar. Els focus group, hem fet 6 focus group amb 8 persones, més de 2 hores cada focus group. Molt ràpidament, representació de gènere al 50%, 3 franges d'edat per una qüestió de pressupost. Hi havia gent amb estudis universitaris, estudis superiors o sense estudis superiors. També hi havia gent amb public engagement o sense public engagement. I també vam distingir 3 nivells de media engagement. Media engagement baix, mitjà i alt, que van definir si algú interessa es pot donar els detalls. D'aquesta manera tenim més o menys representat diferents factors, diferents elements que poden condicionar l'activitat, com ens informem i després com utilitzem WhatsApp o com valorem les notícies. Això és una prèvia per veure, quan parlem d'informació en general, quan parles amb la gent d'informació, de seguida apareixen coses que ens dic, primer, quan parla la gent d'informació, no premsa i televisió i ràdio apareix, però sempre apareix internet, Google, xarxes socials, Wikipedia, són formes d'informació per la gent, i quan es pregunten moltes enquestes, vostè s'informa a través de... Molta gent que, quan li preguntaves com t'informes, diuen Wikipedia, perquè el concepte d'informació és molt més ampli. Nosaltres vivim contaminats, la major part de la gent, la informació és una altra cosa molt més ampla. I ens interessen 2 elements d'aquí. Sempre acaben sortint aquests elements. El tema, quan parlem d'informació, ve associat la paraula fake news i manipulació. Necessitat de contrastar, accés i personalització sense precedents. Aquests 2 elements són molt importants pel que veurem. I dintre, tot i reconèixer aquesta, que mai han tingut tanta informació com ara, la gent que han participat d'aquest focus group, automàticament identifiquen una sèrie d'elements que dificulten treure partit d'aquesta informació que tenim els ciutadans del nostre abast. Les hem agrupat diferents tipus. Aquí ens interessen accés d'informació, potser la primera desinformació és l'accés a la informació, manipulació, fake news, saturació d'informació, molt vinculat, sensacionalisme, el clickbait, no amb aquest nom però apareix permanentment, immediatesa, omnipresència, big data, són idees, són camps semàntics que van apareixent regularment en els focus group. Ens interessa, això provoca desconfiança amb la informació i la pèrdua de qualitat. I per alguns diu, cal saber filtrar, hem de veure què entén la gent per saber filtrar i cal contrastar, cal veure si contrasta. Aquesta és la... De tots aquests elements, em centro únicament en aquests 2, perquè en el fons estan molt relacionats, però la gent ho distingeix clarament. Manipulació vinculen a mitjans de comunicació. Els mitjans de comunicació, mentre que les fake news és l'extrem de la manipulació i normalment ho treuen dels mitjans tradicionals. Els mitjans tradicionals tenen un problema i la gent el reconeix automàticament, consideren que hi ha un biaix ideològic i que s'ha accentuat en els últims anys, però no vinculen fake news a mitjans tradicionals. Les fake news com a tal, que és un concepte més o menys eteri per la major part de la gent, ho vinculen a les xarxes socials.
aquí he posat diversos exemples que il·lustren aquestes idees. Quan parlem, això s'ha dit abans, si aquí tots els camps semàntics que apareixen a partir de WhatsApp, grups, és molt important, un espai privat i personal, tots ho destaquen. Amics, família, coneguts i companys, allò, és a dir, la gent es sent protegida dels algoritmes, etc., es sent protegida dels hashtags, es sent protegida tot allò, aquest soroll que circula per les altres xarxes socials, que pot ser una... Això és la dificultat, ha sortit abans també, que a l'hora que t'arriba un missatge que pot ser fals, com vas amb les defenses baixes, perquè això és entre amics, no ens enganyarem, no ens farem mal entre amics, provoca que ens pugui arribar més fàcilment, pugui penetrar més fàcilment una informació que no sigui real. D'aquí volia destacar l'ús que se'n fa, però WhatsApp, aquest era el... I ara, i per mi això il·lustra, això és una captura, il·lustra què és, per la major part de la gent, què és WhatsApp. WhatsApp és un espai que no és un espai d'informació. Ho han dit també, la mateixa persona pot enviar una flor dient bon dia als seus amics, després pot compartir una notícia, que pot ser real, no? En aquest cas és un enllaç, i després has de fer-la de paella. I això ho has fet el mateix dia. Això és WhatsApp, per tant, com és un espai de confiança, com sortia privat, jo no comparteixo les fotos de l'espai, comparteixo amb la gent que tinc relació. Entre mig puc trobar notícies i puc trobar notícies falses. Aquí és la mateixa idea, aquest espai, un espai privat basat en la confiança, personalitzat i d'ús puntual per la informació. La gent no s'informa regularment i és una mica no es contradiu amb el que heu dit, perquè diu, almenys reben una notícia, crec, o dues cada setmana. És d'informació puntual. Quan es parla, el que és secundària i puntual, quan es parla d'informació al WhatsApp, és notícies que s'envien rebes que són d'interès particular, personal, per a les persones. És a dir, jo comparteixo aquesta notícia a tu perquè sé que t'interessarà. O a aquest amic perquè aquell que hem vist era com demanar una ajuda de 1.000 euros si tens un criu a la guarderia. Als amics que creiem que ens pot interessar aquesta notícia. Notícies divertides, curioses. Aquí entren, per exemple, els memes, que és la manera més senzilla per introduir-se en els quins caldo de cultiu, amb un discurs polític. Ha sortit també amb la conferència del Gutiérrez Rubí. Temàtiques, notícies sobre política, informació local, i després hi ha poca gent que segueix a mitjans de comunicació. Quan parlem de... Doncs ho veurem amb més detall. Això és també, trobo que és interessant. La gent té una visió dual de la informació que rep a través de WhatsApp. Per una banda, considera que a WhatsApp pot rebre informació de qualitat i de rellevància, que normalment és la informació que arriba a través, que és un enllaç a través d'un mitjà de comunicació tradicional i que m'envia algú de confiança. Són coses que t'afecten, que t'agrada i no volen compartir amb mi. Al WhatsApp no et pots entrar que no tinguis en els teus contactes. Tinc la sensació que puc filtrar millor. Jo compartir que comparteixin amb mi. Hi ha molta més confiança. Mentre que al mateix temps és un espai on la informació està molt baixa qualitat. On és la porta oberta a les fake news, als muntatges, a les banalitats. Per exemple, una cosa que no surt, però per la major part de la gent, més endavant ho veurem, tot aquest conjunt de baixa qualitat, a qui es vincula? A grups de coneguts i sobretot de feina, és a dir, no és el nucli dur d'amistats, d'amics, de familiars, on es circulen aquests grups, aquesta informació és en aquest tipus de grups molt més amplis, hem fet una categorització de grups que no tindré temps avui d'explicar, el que diuen és persones amb poc criteri de la xarxa de contactes, persones que volen generar polèmica. Qui distribueix aquesta informació? Amb aquest perfil. Aquí hi ha alguns,
alguns exemples, però aquesta dualitat, aquesta percepció de la informació que hi ha a WhatsApp, trobes des de informació molt útil i perquè me l'ha enviat gent de confiança, a informació que ja sabem qui me l'ha enviat, ja la descarto. El que us deia abans, més enllà dels exemples, el que us comentava abans d'aquesta idea que té la gent de que la informació, que la idea de fake news deu existir, se'n parla, per tant, deu ser un problema important, però a l'hora de la veritat, quan s'aterra la quotidianitat, la gent considera que això a ells no els afecta, són els altres. I més aviat són notícies esporàdiques en els seus cercles i són molt evidents. M'estan enviant un WhatsApp, això és evident que és fals. No hi ha aquesta percepció. I en algun cas es relativitza la seva importància. Per tant, trobem aquesta... Tothom en parla, però al meu dia a dia jo no considero que això m'afecta. Potser m'afectarà o no m'afectarà, però si jo... ara ho veurem. El problema és que la gent, com no percep que rep notícies falses, li poden colar notícies falses pensant que són verdaderes, que són de, que no són falses. Quin tipus de notícies? Això és... Tothom parla de les fake news, però la forma més habitual, quan li preguntes a la gent quin tipus de notícies falses o quin tipus d'informació, de desinformació, ells parlen bàsicament, per exemple, les famosos text tirat que segur que tots vau rebre sobre que en realitat l'assassí del nen, el cas Julen, era el pare. Segur que vau rebre aquest WhatsApp molts de vosaltres, no? Aquest WhatsApp, això circula moltíssim. I no és una notícia, és un text. O estafes, companyies aèries, que tot això per la major part de la gent, quan els hi preguntes per fake news, et parlen d'aquest tipus de coses. Ei, mireu, que WhatsApp traurà el llaç groc perquè és independentista. Notícies d'aquest estil és molt habitual. I les notícies com a tal passen molt més desapercebudes. La gent no n'és conscient. I després, sí que aquesta idea de notícia com a tal, que pot ser veritat o no, apareix vinculat en moments molt, amb una càrrega emotiva molt important. Per exemple, els atemptats de Barcelona, segurament tots vau rebre WhatsApps amb notícies falses, dient atenció, a Reus ja un tio amb una pistola que estava disparant, quan no era veritat, o durant l'1 d'octubre. Passant a el que us deia abans. Bàsicament, les fake news és un problema dels altres. La gent no percep les fake news com un problema propi. Jo crec que no en rebo, però es comenta a la televisió que es circula. No em preocupa gaire, has de saber si és o no és veritat. Em preocupa l'efecte que pot tenir en els altres, perquè jo estic vacunat de mentides. Això és un discurs que apareix regularment, i com jo us he posat dos exemples, en franges d'edat diferent i en universitaris i no universitaris, en formació o no formació. I en canvi és un problema dels altres. Qui són els altres? Quan preguntes a la gent, a veure, i les fake news que diuen que circulen, a qui afecten? Doncs el perfil és aquest. Gent gran, poc habituada al codi de les xarxes socials, que és el que més... La baixa formació i poc criteri, això és el que ells consideren, la gent considera. Gent jove també. És a dir, la idea, sembla que ho tinc per aquí, aquí tinc alguns exemples, és que el meu fill, veus aquest, el jovent té la ment molt tendre, no sap seleccionar. És a dir, estan sempre, quan es pregunta, sempre són els altres. La meva mare s'ho creu tot. I és gent tan manipulable, evidentment, jo no ho soc, jo no, a mi no manipula. Creix a la dreta, bueno, aquest era qüestió política, gent desencantada. Aquí, perfil de gent ingènua, gent desencantada, tendència. Això va repetint-se permanentment. Quina és la percepció de qui rep aquestes fake news? I hem dibuixat, o es dibuixen, quatre perfils de gent sobre la relació que tenen les notícies falses. Per una banda tenim els confiats, que és gent en el qual consideren que detecten fàcilment quan una notícia és falsa, a mi no m'enganyen, és el que dèiem abans, que és en moltes vegades el més generalitzat, consideren que són capaços de determinar
si un missatge és veritat o no és veritat i veure's que això és una cadena i que jo no la compartiré. Després tenim l'indiferent, que és gent que passa la política en general i diu a mi això m'és igual, també s'ha coincidit amb perfil amb mig-baix media engagement i més dones que homes, aquest indiferent, que encaixa també amb coses que heu tingut vosaltres. Després tenim aquest, l'insegur o por, desconfiança o el crèdul, que és aquest que diu, és que jo m'ho crec tot, sóc incapaç de que tenen, sempre aquests tenen molta por de que els enganyi, que els enganyi. I finalment tenim un grup reduït en quant a nombre, quan apareix, però que és molt, i també ha sortit d'alguna forma anteriorment, que és un perfil principalment masculí, en un media engagement alt, és a dir, consumeix molts mitjans, i que diuen que ells són capaços perfectament d'identificar la informació, les notícies falses, com aquí, però és que a més ells el que fan és desmentir notícies falses. Això és el que diuen. Després, curiosament, quan els hi passes una notícia falsa, són incapaços de determinar si són falses o no són falses. Però és la percepció. Aquí, políticament correcte, diguem crític verificador, entre nosaltres és el preparado. Aquest a mi no m'enganya. Això molt ràpid, però per la gent un generador de notícies falses són els programes de televisió. Això ho resumeix en la idea de com saber si notícies falses o no, si estem d'acord, ideològicament allò dels core beliefs és molt important. Es tendeix a reconèixer la major resistència a creure fake news que van en contra dels valors. Si qüestiona el meu valor ideològic, religiós, el que sigui, jo, això és mentida. I si es contrasta poc, perquè ja la descartes, i si, si pots descartar-lo, molt millor. Aquí hi ha exemples. Això és el flux que segueix, que no m'interessa. Qui contrasta? Tothom ha de contrastar, sortir al principi. Tothom, però al final, un 10%, més o menys, de les notícies que reben, diuen que, en general, que algú les contrastaria d'alguna manera. I al final és una petita part, perquè la major part de la informació o és veritat, que pot ser, o creuen que és veritat. Per què no es contrasta? No hi ha interès en la notícia de la seva veracitat, encara que sigui mentida, m'és igual, no tinc cap interès. Confiança en la veracitat, estic convençut que és veritat, perquè ve de mitjans tradicionals, i per tant no cal... I després per falta de temps. Aquest és els motius que sempre surt. I es tendeixen a compartir aquest tipus de notícies i després aquí tenim les motivacions que expliquen alguns dels resultats que tenim. Per què comparteix un 75% crec que era? Bueno, aquí veiem quines motivacions. Per una banda hi ha una dimensió cognitiva. Intentar exportar el coneixement. Jo comparteixo perquè he trobat aquesta notícia que la trobo molt interessant, potser és falsa, però jo la comparteixo perquè vull socialitzar el meu coneixement, que va molt vinculat amb aquesta identitat personal. Jo vull demostrar que jo estic al dia, que jo sé de què parlo. Després tenim un conjunt de motivacions de caràcter d'integració social, que és intentar mantenir el contacte, no considerar-te o que no estiguis exclòs d'un grup. I després, molt important, és aquest d'aquí, l'entreteniment. Per riure, compartim notícies que poden ser falses o memes, per riure, però poden tenir un contingut darrere ideològic i per generar polèmica. Tenim aquestes quatre dimensions a l'hora de justificar per què compartim. El crèdul l'hem vist abans, el que compartim també tenim tres perfils dels polemitzadors que hem dit abans, els naïfs, que s'ho creuen tot i ho comparteixen sense ser conscients moltes vegades de les conseqüències que pot tenir compartir segons quines notícies, i els que ho fan per humor. De fet, això explica molt bé aquest grup de naïf, que és el més gran i que he vist anteriorment, explica molt bé aquest gràfic, que és com funcionen les fake news,
que hi ha algú que les cree que sap que són notícia, després aquest ho distribueix a que també saben que són notícia, però arriba un moment que la major part de la gent, que és el que comparteixen una notícia convençuts o conscients, o millor dit, convençuts que són veritat. No són conscients que estan mentint, perquè no saben que és una mentida. Aquest sí que ho saben. I aquí és la seva voluntat és positiva, és de donar coneixement als altres, compartir, etc. Les conclusions, les he dit abans, és un terme de moda, les fake news, i es consolida aquesta idea, però després, quan aterrem al dia a dia, la gent considera que no en rep. Després, hem fet una part dels focus group, era un experiment, i els donaven notícies falses o no, i ens deien, explica'm, dona'm l'última notícia que has rebut. Ens la donaven i algunes eren falses perquè les coneixíem, altres vam haver de comprovar-ho. O els donaven notícies, mira, he rebut això, què creus que és? Ah, sí, jo també la vaig rebre, ostres, que fort, no? Doncs és falsa. Una altra cosa molt important, es parla molt dels verificadors, de tots els focus groups, ni una persona sabia que era maldito burro ni similars. Per tant, clar, ens omplim la boca a l'acadèmia, a la professió, de parlar dels verificadors, però després és que la gent normal no sap què és, ni una sola persona, ni fins i tot aquest grup dels preparaos que deia, no, jo ho conec, quan els diries, escolta, coneixes maldito burro? Què? No sabia que és el més popular de tots, segurament. Val? És un problema dels altres, i aquests altres són fonamentalment gent gran, poc formada, poc habitual als mitjans digitals, i afegirien també els gent joves, aquesta gent tendra, que deia alguna mare, sobretot, que deia que són gent molt tendra i se'ls enganya fàcilment, però amb ells no, evidentment. La WhatsApp presenta també aquesta imatge dual entre l'afectivitat i la màxima intimitat, i per altra banda una porta d'entrada a qualsevol tipus d'informació banal que provoca la saturació, etc. Com a informació, com a canal de notícies, té un caràcter molt puntual, existeix, la gent rep notícies però és puntual, i m'ho he passat abans, sobretot vinculat a elements afectius. La gent té la percepció, especialment els més formats, els grups universitaris, que són capaços de filtrar perfectament entre els seus contactes qui diu, qui distribueix notícies falses i qui no, identifica aquests perfils vulnerables. Moltes vegades en tots els grups sempre hi ha el preparado, que si m'ho envia aquest, segur que és veritat. Això existeix, quan parles amb la gent, si diu, no, en aquest grup de mares o pares del col·le, sempre hi ha aquell que si aquest dona una notícia, segur que aquest sap de què parla. I sí que es percep tímidament un ús informatiu de WhatsApp cap a canals de mitjans, alguns comencen a introduir-se malgrat les limitacions que té WhatsApp en aquest sentit, però si no se'n van a Telegram, és a dir, Telegram sí que ho permet, i molta gent que es vol estar informada diu, bueno, si WhatsApp no m'ho permet i el periòdico fa un grup de Telegram, m'aniré a Telegram. I tens més gent que segueix notícies per Telegram que per WhatsApp. I la qüestió, evidentment, és una qüestió de política de WhatsApp. Hi ha l'assistència dels usuaris, bueno, això és un altre tema, i fins aquí, molt ràpid i amb pinzellades, el que portem fet fins ara i una part dels resultats sobre els focus que hem fet. Moltes gràcies. Bé, si us sembla, com que anem una mica tard, passem a la Sílvia i després, com que farem una taula rodona, si hi ha dubtes o així, que surtin tots de cop. Bé, moltes gràcies, com deia. Ara, la professora, i això és important perquè, com veieu, aquest acte no té molta perspectiva de gènere, només hi ha una dona entre tants homes, i aquesta idea l'hem de començar a tenir més present, però ens va fer il·lusió que la Sílvia Martínez, la professora dels Estudis de Ciències de la Informació de la Universitat Oberta de Catalunya, ens digués que sí, perquè doncs això, hem de tenir present també aquesta idea i ens ve molt de gust que estiguis entre nosaltres.
presentarà la conferència WhatsApp, espai de conversa privada o plataforma de propaganda política. Encara que anem una mica tard, intentarem, quan acabi la Sílvia, fer una taula rodona en la que, sobretot, més que parlar els ponents, que també voldrem que el públic intervingui i ens faci preguntes. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Jo estaré... Estaràs a sí, potser sí, millor. Miraré de ser breu i fins i tot perquè, com que sóc la que tanco aquesta part de la ronda, no? de presentacions, doncs algunes idees són com a resum i potser síntesis del que s'ha parlat i que ens dona peu a fer una reflexió també pel que fa a la part de la normativa, que sabeu que hem tingut una sèrie de canvis que afecten el que fa a la comunicació política en temps de campanya electoral i veure una mica en quin punt ens trobem. Sí, per això, per recollir una mica idees que s'han parlat, hem vist que els social media són una eina, una font d'informació fonamental que cada vegada té més protagonisme dins dels usuaris digitals. De fet, aquesta dada la feia servir també el Pere, no? Que porta l'informe, el Digital News Report, que parla que una gran part dels usuaris fan servir Facebook, però també WhatsApp, que està adquirint cada vegada més protagonisme per la consulta d'informació. El que ens trobem en el context actual és una multiplicitat de plataformes, cadascuna amb les seves característiques, formats, narratives i fins i tot un perfil d'usuari diferent que les aprofita de manera diferent, i és per això que és molt important diversificar i adaptar les estratègies comunicatives a la plataforma per on volem fer arribar el missatge. En aquest cas, us porto aquest quadre resum d'un article que es va publicar l'any passat a la revista Professional de la Informació, que parla d'alguns dels usos més apropiats de cadascuna d'aquestes plataformes, i en el cas de WhatsApp el que parla és del component personal de la informació que s'intercanvia, i això em permet relacionar-lo una mica i de manera molt resumida en les característiques de la comunicació per WhatsApp. Hem parlat durant tot el matí d'aquesta part que és la conversa privada, no? Que és la comunicació one to one o de tu a tu. A més, que ha incorporat el xifrat estrena-estret dels missatges, és a dir, solament el contingut el podria consultar l'emissor i el receptor, no es podria rastrejar. La possibilitat també que s'ha parlat d'incorporar diferents formats i recursos dins d'aquesta missatgeria instantània, imatges, vídeos, enllaços, és a dir, diferents possibilitats que dona aquest servei. Després, la creació, no solament aquesta conversa de one to one, sinó també fer conversa a través de la creació de grups i fins i tot de llistes de distribució o de difusió, els canals que també s'anomenen. I un element important és el vincle de confiança que s'estableix entre els usuaris. D'una banda, podem destacar que en principi, no, donar una dada identificativa com és el número de telèfon, doncs ja sembla que encara que sigui requereix una mica de confiança en l'interlocutor per donar-li aquesta informació de contacte. Si pensem en els avantatges de l'ús de WhatsApp per a la comunicació política, ja no solament com a informació política, sinó ja pensant en el missatge més persuasiu, partint d'un elevat volum d'usuaris. Això ha fet també que des de mitjans de comunicació les marques hagin vist una oportunitat per ampliar la difusió dels seus continguts. Després tenim la possibilitat d'aquesta comunicació directa i fins i tot mantenir una conversa amb l'usuari, la proximitat, lògicament, que dona aquesta possibilitat de parlar directament amb l'altre, al mitjà, amb el candidat,
en el que sigui, no solament en l'usuari. La portabilitat, també s'ha parlat de l'ús fonamental a través dels smartphones, la possibilitat d'arribar o portar el missatge a qualsevol lloc i moment, o sigui, la immediatesa també relacionada, i el tema del cost, lògicament, perquè en principi és un canal gratuït i el pot fer servir qualsevol, i això és un avantatge si pensem en les possibilitats de difusió que pot arribar a tenir el contingut. Ara bé, si ens posem en l'altra perspectiva, els inconvenients de l'ús de WhatsApp per la comunicació política, d'una banda podríem pensar que es tracta d'una tècnica invasiva. Us he portat aquesta idea, que es recull a un estudi que forma part d'un projecte del Tactical Tech que analitza l'ús de WhatsApp als països, la part sud del món, que el WhatsApp és una eina molt important de comunicació política. De fet, tenim molt recentment l'ús que es va fer a la campanya de Brasil, no? Fins i tot també per difondre aquestes famoses fake news. I el que destaquen al parlar i fer entrevistes amb experts en màrqueting polític és que es tracta d'una eina que clar, per el to, la freqüència, pot generar un cert rebuig, fins i tot, i el que recomanen, per tant, és un ús gradual dels missatges, no aquest bombardeig constant i permanent, sinó un ús puntual, i fins i tot aprofitar o crear xarxes de suport que ens faciliten el fer arribar aquest missatge a aquests cercles més de confiança i no enviar-lo de manera directa a l'usuari. Altres inconvenients. Parlaria ara d'aquesta dificultat per rastrejar la desinformació, aquesta part de les fake news que ha comentat ara el Pere, no? I que clar, s'aprofita més a més d'aquest nivell de confiança i crea una possibilitat d'arribar a moltíssima gent sense que es pugui no solament controlar, sinó també aquesta part de desmentir, no? I contrarrestar els efectes que pugui tenir aquesta desinformació. A més, tenim també serveis que generen números de telèfon temporal i això també dificulta fins i tot trobar l'origen d'aquesta desinformació que pot tenir interessos molt diversos, no? I per això l'he posat com a inconvenient, perquè n'hi haurà fake news que potser siguin favorables a determinat partit, però n'hi ha d'altres que perjudicaran molt la imatge i el posicionament d'una altra formació política. I d'altra banda, la part de les implicacions ètiques, i he afegit això de, o fins i tot legals, depèn del marc normatiu, no? Que ens trobem i que ara parlarem una mica més en detall. Per la part ètica, el component emocional, explotar aquest missatge, que el que vol és una reacció pràcticament automàtica, parlar al començament, no? De que és un missatge que no és racional, que busca això, la immediatesa i actuar immediatament i compartir. Després, l'aprofitar aquesta confiança creada per fer servir o per entrar en un cercle privat un missatge de comunicació persuasiva i de propaganda política també pot tenir una sèrie d'implicacions ètiques i fins i tot pot ser també contraproducent, no? Als objectius inicials. I l'altra és la part de fer un ús d'una dada identificativa com és el número de telèfon per utilitzar aquesta difusió de la propaganda política. La presència de partits polítics que ha comentat abans de la pausa el company, no? Els serveis de missatgeria instantània és una mica variada, pot ser des dels missatges directes, però també i molt principalment tenim els canals o les llistes de distribució que estan presents. Bàsicament ha fet un parell de captures, no? d'aquestes formacions des del Telegram con el WhatsApp o fins i tot a les dues, no? Aquests espais, aquestes llistes de distribució és interessant que requereixen d'una activitat prèvia, no? De l'usuari, encara que sigui per fer la cerca i trobar-les al WhatsApp i també per l'acció de subscriure o acceptar formar part d'aquella llista de distribució o donar-se d'alta als serveis de notificacions dels serveis
cosa diferent, podríem parlar del que passa a Telegram, que és més senzill, pot ser trobar els canals en obert i fins i tot conèixer el nombre de subscriptor que tenen els partits polítics en aquell servei de missatgeria. Parlo una mica de pressa pel tema del temps i que vull donar la possibilitat de després tenir una mica de debat, no? A banda d'aquesta presència dels partits, no?, com a perfils o canals propis, també s'està buscant la complicitat de l'usuari, el comptar amb ell com a aliat en la difusió de la comunicació política, no solament als entorns de missatgeria, sinó a totes les xarxes socials o social media. I podem parlar de diferents nivells de participació o col·laboració. Tenim des d'una col·laboració aïllada, espontània, fins i tot inconscient, no? Sobretot quan parlem d'aquest missatge no oficial, que pot fer servir el recurs de l'humor, els memes i tot això, i que reacciones perquè t'ha resultat simpàtic, no té una marca ben posicionada clarament al darrere i l'estàs compartint amb els teus coneguts. I després tenen un altre nivell de col·laboració que ja és més voluntària, més conscient i més continuada i que fins i tot funciona en resposta a una petició cada vegada més explícita per part dels partits polítics. Us he posat exemples que podem trobar des d'una petició com actua, participa i que es complementa amb paraules com, o frases com ajuda'ns a tenir una millor presència o desenvolupar el nostre projecte, a d'altres com molt més específiques com la que s'ha passat de Podemos o de Vox o de Ciutadans, perdó, que tenen fins i tot un formulari, en aquest cas que us posen a l'enllaç, on es demana des d'una informació de la identitat digital de l'usuari, pregunten per quins canals, quin perfil s'estan fent servir en els diferents mitjans socials, també quins d'aquests canals voldrien fer servir per contribuir a la difusió de la propaganda política, i fins i tot el nivell d'implicació que volen tenir, no? Des de simplement distribuir els missatges, participar en la creació, la part més creativa, crear un missatge que pugui arribar a gent per aquesta incorporació de diferents formats o recursos, o fins i tot més enllà per treballar com a coordinadors de totes les accions comunicatives que es desenvolupen aquells canals o xarxes socials. Bé, el comptar com a l'usuari, com a aliat a la difusió de la comunicació política, lògicament té una sèrie d'avantatges. D'una banda, els facilita precisament d'això, el que el missatge arribi a més gent, més específicament incorporar-lo a cercles o grups més reduïts de comunicació, que pot ser d'altra manera el missatge no arribaria, aprofitar aquest element de confiança i credibilitat que pot tenir l'usuari com a node d'entrada. En aquest cas seria fonamental el paper que tenen els líders d'opinió que han comentat a l'inici de la jornada, i que a més l'arribar a aquest missatge a través d'una persona de confiança doncs resulta una tècnica molt menys invasiva, lògicament. El coneixement directe també que tenen els seus interlocutors, especialment els serveis de missatgeria instantània, això facilita molt el pensar les millors estratègies per presentar o introduir el missatge en la conversa. I la possibilitat de participar o difondre un missatge no oficial on els partits no volen posar la marca, però que també contribueix a condicionar o influir potser en els resultats dels processos electorals. Bé, aquesta és el context que es trobem, però què és el que diu la normativa sobre propaganda política? Nosaltres tradicionalment la propaganda política tenia una trajectòria que està regulada o està limitada per una sèrie de condicionants que es marquen des de la llei. En aquest cas la llei vigent és la llei orgànica de 1985 del règim electoral general. Aquesta llei ha tingut algunes modificacions puntuals del redactat, però
en conjunt encara està vigent, i de fet la sessió número 5 i 6 és la que específicament parla de la propaganda, els esdeveniments, les trobades de campanya electoral i la utilització dels mitjans de comunicació per fer aquesta propaganda. Bàsicament el que diu o el que tracta són qüestions com quin és el període de campanya electoral, quin tipus d'espais es poden fer servir, el tema dels usos del temps en els mitjans públics i fins i tot marcar el tema del cost o del pressupost que es pot destinar en funció de segons quina activitat. Clar, com que és una llei de 1985, la mateixa Junta Electoral Central va publicar una instrucció, aquesta és una mica més recent, és de 2007, més específica sobre el que fa la utilització de les noves tecnologies d'informació i la comunicació com a instrument de propaganda electoral, perquè lògicament des del 85 fins a aquell moment l'entorn comunicatiu, el context ha canviat moltíssim, i calia fer o pronunciar-se al respecte del que es podia fer en aquestes noves eines. És una instrucció molt breu i el que recull, o podeu llegir, però són en essència que el que es deia en aquella normativa també es pot traslladar a l'entorn de les noves tecnologies, i fa una enumeració que queda oberta, no? Pensant en noves possibilitats o noves tecnologies que poden sorgir, i per això parla d'altres mitjans a internet o fins i tot quan parla de missatgeria per telefonia, que assenyalava en aquell moment el SMS, doncs afegir aquesta expressió més vaga, no? D'altres anàlegs. Clar, el 2007 encara no tenien WhatsApp, es va fundar un parell d'anys després, el 2009, i tampoc tenien la popularitat que tenen ara altres social media que estem fets servir molt. Més recent encara, aquesta sí, és la modificació que va incorporar la Llei Orgànica de Protecció de Dades Personals i Garantia dels Drets Digitals, a través de la disposició tercera final, que posa un nou article 58 bis dins de la LOREC, aquella llei orgànica del 85. La tramitació d'aquesta disposició final va generar moltíssima controvèrsia, i és això que tots hem sentit parlar, no? Del tema tant de l'espam com dels perfils ideològics es recull en aquest article específicament, i de fet la tramitació es va incorporar a partir d'una esmena, la 331, penso que era, durant això la tramitació parlamentària, i es va aprovar en una modificació, però que va quedar bàsicament recollida com la tenim ara, no? I jo he fet primerament he tret la referència que es fa en aquest article a les possibilitats d'enviament de propaganda electoral a través de mitjans electrònics, que incorpora també els sistemes de missatgeria, com aquest cas el WhatsApp, o espais com les xarxes socials, mitjans equivalents. El que s'ha generat a partir de tot això, a més d'aquesta polèmica social i que va aparèixer a molts mitjans de comunicació, és que d'una banda fins i tot la directora de l'Agència Espanyola de Protecció de Dades va demanar un informe al gabinet jurídic per saber com interpretar aquest article breu però molt important, perquè es parla d'una part de l'ús de la tecnologia per poder perfilar o crear o treure aquestes opinions polítiques, i d'altra entra també en conflicte en el que és un dret fonamental com és el de la privacitat, i també en sintonia el que estava passant o els pronunciaments que venen d'altres països, i fins i tot que ha generat una normativa europea sobre el tractament de dades personals en context electoral. Tot això, a partir d'aquest informe que va demanar la directora de l'Agència Espanyola de Protecció de Dades, va fer que es publiqui també, justament ara fa un mes, al març, una circular,
que és aquesta que us poso a la pantalla, que el que vol és tenir unes directrius clares, no?, de com s'aplicarà el que diu aquest article 58 bis, com es deia, part d'això, d'aquest informe previ que va demanar la directora. Pel que us comentava sobre l'enviament, el que destaca la circular és aquesta expressió de que no es tindrà en la consideració d'activitat o comunicació comercial els missatges que s'envien a través dels sistemes de missatgeria instantània, xarxes socials en període de campanya electoral. Això és molt important, per què? Perquè segons el recull a l'informe, això vol dir que no s'aplica aquest altre article de serveis de societat de la informació i de comerç electrònic i, per tant, no cal l'autorització expressa i prèvia dels usuaris per rebre aquesta informació, és a dir, efectes pràctics, que encara no hem tingut, com comentava abans el company, aquesta sensació d'espant de missatges, això no vol dir que no es pugui fer ara per ara i que no ens arribi. També he de dir que es troben en un moment en què també el defensor del poble ha presentat un recurs davant del Tribunal Constitucional precisament també per avaluar i reflexionar entorn a aquest article. Un altre element important és que les dades, no, com destaca els números de telèfon, que serien claus per fer servir la missatgeria instantània, s'han d'haver obtingut de manera lícita i que, en tot cas, el usuari al que es dirigeix el missatge ha de ser, en aquest moment, un possible votant en el context de les eleccions que es celebraran. Per resumir, molt ràpid. També afegeix aquesta possibilitat de que l'usuari, això també per si us afecta directament i rebeu moltes notificacions de propaganda política a través dels serveis com xarxes socials o missatgeria instantània, teniu la possibilitat, i els partits ho han de fer així, de posar a disposició de l'usuari un formulari o una via per demanar o poder demanar que es faci efectiva el dret d'oposició al tractament de dades i també que, bàsicament, per no rebre més contingut aquest. D'altra banda, el que us comentava de fer servir o aprofitar a l'usuari com a aliat en la difusió de la propaganda política. Ara mateix el que diu la LOREC en l'article 50 és que per campanya electoral s'entén les accions que fan els candidats, partits, federacions, coalicions o agrupacions per atraure vots. És a dir, clar, l'usuari s'està actuant com a ciutadà anònim, per tant no es consideraria que està fent un acte de campanya política ni de propaganda. En tot cas, la seva activitat queda emparada en el que diu la Constitució, l'article 20, per exemple, que reconeix, ja sabeu, la llibertat d'expressió i el dret a la informació. Per altra, també es vincularia, i ja vaig molt ràpid, en el tema de la llibertat i l'exercici de la llibertat ideològica, i també fins i tot es complementaria con el dret dels ciutadans a participar en els assumptes públics. No? L'altra part d'aquell article que s'incorpora a la LOREC és la de recollir les dades personals per crear els perfils ideològics, d'això que tant s'ha parlat, no? I que parteix de la informació obtinguda a pàgines web i d'altres fonts. Justament us recullo també el que posa la circular en relació a aquest tema, que és que lògicament aquest perfil no es podrà crear a partir de dades que es tinguin per creuar fonts i per utilitzar el Big Data, la intel·ligència artificial, sinó que l'usuari d'una manera explícita ha d'expressar, no?, aquesta opinió política, i que en qualsevol cas el que es farà és crear perfils més generals i sense categories molt, molt específiques, i que les fonts, en qualsevol cas també per recollir aquesta informació, seran a pàgines d'accés oberts i que no siguin de fonts més restringides. Clar, el que també surt la reflexió, no?, en aquest punt és que l'usuari, si figura com a aliat en la difusió de la propaganda política, sí que pot tenir accés
a cercles o grups més reduïts de comunicació, conèixer de primera mà totes aquestes opinions polítiques que es puguin manifestar en aquests grups o entorns de comunicació més privada, i que lògicament això el posa d'una manera més destacada com a útil dins de les activitats de difusió política. I bàsicament això és. Moltes gràcies. Bé, si us sembla, deixarem un quart d'hora per poder parlar una mica tots. Si pot pujar l'Edgar, el Reinald i el Pere a la taula. Bé, mentre ells ja arriben a la taula, jo pensava de proposar-vos una mica algunes idees que han anat sortint. De fet, jo crec que hi ha tres dimensions. Al llarg del matí hem parlat de tres, fonamentalment de tres dimensions de la política informativa. L'emissor pot ser el partit, però també és l'organitzador. Moltes vegades el partit polític s'organitza a partir dels grups de WhatsApp, és a dir, es donen fins i tot consignes. Hi ha partits polítics que al matí, això l'Edgar ens ho podria explicar, el presentaré, molt bé, al matí, diguem-ne, toquen una campana, que és un missatge de WhatsApp, i tothom, doncs, l'argumentari polític del dia s'envia a través d'aquest missatge. També aquesta dimensió de fake news, la dimensió informativa i política, de divulgació, s'ha dit també de grups restringits. Hi ha una altra dimensió que és la personal, la intimitat, la confiança, s'ha parlat, els lideratges d'opinió, aquesta idea també. I després jo crec que hi ha una dimensió ètica que també caldria que sortís, que bàsicament, per exemple, el Pere parlava de l'atribució de culpabilitats, els joves no tenen consciència i per tant comparteixen bojament, o al revés també, a l'altre extrem, els avis, que tampoc no són prou conscients del que es fa. I ara, per exemple, la Sílvia, tota aquesta idea ètica de la llei, parlàvem també al principi amb l'estudi el Reinald i jo mateix de la credibilitat, de la idea de la credibilitat. No sé si us sembla bé a partir d'aquestes tres dimensions, però també d'una mica del que ho considereu, podríem començar a parlar. L'únic que no ha parlat de la taula és l'Edgar Rovira, que és consultor d'Ideograma, ell és politòleg i és professor també de diferents màsters. Aquí sembla que si no estàs a la universitat ja no ets professor. L'Edgar també és professor amb màsters molt reconeguts arreu d'Espanya i Llatinoamèrica, per tant també sap bastant del tema, i a banda de que li toca, podríem dir, lidiar, no?, en castellà, cada dia amb els polítics. Doncs, si us sembla, si vols començar tu, Edgar, i després anem continuant com vosaltres vulgueu, podem fer una cosa més informal i després també donem la veu a la gent que tenim al públic. Quan vulguis. Merci, Carles. Bueno, es fa difícil dir alguna cosa que no hagueu dit ja durant el matí. Jo la veritat és que voldria destacar bàsicament tres coses que potser, ja et dic, alguna d'elles ja han anat sortint, però que em semblen les més rellevants, no? I que crec que donen importància a l'acte que hem fet i als estudis que hem presentat. En primer lloc, exactament això, és la importància de les diferents investigacions que s'estan fent. És a dir, fa molts mesos que estem sentint a parlar de WhatsApp com a eina d'informació política, però tot el que hem vist és especulació respecte al que veiem al nostre dia a dia, respecte al que es publica a xarxes, respecte al que es publica a mitjans, però tot acaba sent especulació, no? Llavors crec que és la importància de l'acte d'avui i del que heu presentat tant la càtedra com el que explicava en Pere i la Sílvia, és que estem posant coneixement en aquesta especulació, no? Tant dades per una banda a nivell d'usos i hàbits, com jo crec la importància, a mi això m'ha semblat molt, molt interessant, la idea dels testimonials amb els focus grups que havia que feia el Pere, no? Per tant, això és un primer punt que em sembla rellevant i que l'hem de posar en valor. Un segon punt, que possiblement soni com una obvietat, però que també crec que ho hem de destacar, és que en el fons, malgrat tots estiguem molt acostumats en el nostre dia a dia a que WhatsApp forma part del nostre dia a dia, perquè és l'eina d'ús habitual, en el fons estem aprenent a utilitzar-lo.
d'alguna manera, quan parlàvem de... No ho valorem com una eina d'informació política. Bé, ara estem aprenent que també és una eina d'informació política. Primer vam començar a pensar que només era una eina d'informació personal o de comunicació personal amb els nostres contactes, i ara estem aprenent que també és una eina d'informació política. No només nosaltres, sinó qualsevol persona que l'estigui utilitzant, no només els que estem a l'acadèmia. No? Per tant, estem aprenent a regular la quantitat d'informació que rebem i que nosaltres distribuïm, estem aprenent a discriminar continguts amb les diferències que poden haver per edat, gènere, formació, etc. I també estem aprenent, un tema que heu destacat i que m'ha semblat molt interessant, les normes de comportament. És a dir, possiblement fa 2-3 anys no érem tan conscients de quines havien de ser les normes de comportament o els límits que es posava cadascú dins dels grups, i ara, passada de tota la intensitat política que hem vist, especialment aquí a casa nostra, en som una mica més conscients. No? I llavors, la forma com escrivim, com ens comuniquem, probablement estigui canviant. A mi aquest tema d'aprenentatge nou també em sembla rellevant i volia posar-ho en valor. I per últim, un tema que lligo amb el comentari que feia en Carles dels partits i de com activen la comunicació via WhatsApp, és que crec que el gran tema que jo crec que ens queda pendent, almenys en les investigacions que hem vist avui, soc conscient que hi ha altra gent que sí que ho està analitzant, és la idea de com afecten els nous llenguatges. És a dir, aquí heu comentat una de les conclusions de la càtedra, que els formats vídeo i imatge funcionen molt millor a nivell de difusió i de probablement de viralitat. Però entenc que això aquí s'ha de profunditzar molt, hi ha molt marge, no?, d'anàlisi de tots els llenguatges i formats que deia, per exemple, l'Antoni, com els GIFs, stickers, emojis, etc. Però també un tema molt rellevant i que últimament estem sentint a parlar-ne molt, que és el tema de la veu. És a dir, la contradicció aquesta de que cada cop fem servir més WhatsApp i menys el telèfon. De fet, no fa massa sortia un estudi, no?, que els millennials estaven deixant de trucar, però a la vegada la veu cada cop és més rellevant, tant per l'ús bàsic de les notes de veu com també perquè moltes noves tecnologies doncs cada cop van més amb veu. No? L'altre dia ens deien que el 30% de les cerques a Google ja van amb veu, els dispositius que tenim a casa que van amb veu, tipus Alexa, etc. Per tant, la importància d'aquests nous formats. I això, lligant-ho amb el que deies, Carles, del tema dels partits i de com aprofiten l'eina per difondre, és molt curiós perquè, en el fons, nosaltres el que ens trobem és que els partits d'entrada el que han fet amb WhatsApp és reproduir la mateixa pràctica que feien en qualsevol altre format, que és, tenim un argumentari, s'ha de distribuir, es distribueix entre les nostres militants, simpatitzants de la nostra comunitat, i a partir d'aquí ja rodarà. Van començar així a WhatsApp, com si estiguessin enviant els seus mailings d'argumentari o els seus argumentaris que poden enviar per altres canals, fins que se n'han adonat de dir, d'acord, no funciona això, o sigui, si no funciona d'aquesta manera, el que funciona és agafem aquest argumentari, l'adaptem a WhatsApp, és a dir, aprofitem aquests nous llenguatges, aquests nous formats, i a partir d'aquí farem que rodi. No? Per tant, sí que és cert que segueix la mateixa lògica de difuminació, de fer viralitat amb el seu contingut, però aprenent sobre la marxa, sobre nous llenguatges. I ho deixo aquí. Vosaltres us podeu organitzar com vulgueu i després... Bueno, jo això que ha comentat l'Edgar, que també ja havia sortit abans, de l'aprenentatge que suposa també per l'usuari, pels polítics, el WhatsApp, i lligant-ho també amb el que ha comentat abans en Manel, quan ha comentat, no?, que hi ha aquestes normes no escrites, aquestes normes implícites d'ús del WhatsApp. No? I a mi m'interessava comentar, en aquest sentit, no?, no sé si algú de vosaltres té aquesta experiència, jo la tinc, no?, que és que cada vegada més, com que la gent és més conscient dels efectes de WhatsApp, del problema que pot suposar WhatsApp per a la difusió de fake news, doncs la gent cada vegada és més cautelosa, diguem-ne. No? Experiències en plan d'algú que comparteix una informació evidentment falsa i en el mateix grup se li fa el retret, no?, de dir, escolta'm, vigila, perquè això que estàs compartint no és creïble, no està contrastat, no és una notícia verídica. No? I aquesta idea de passar vergonya, en certa manera, no?, perquè has compartit en el grup alguna cosa que algú t'ha tocat el crostó, dient-ho informalment. No? Vull dir que aquest aprenentatge jo crec que s'està produint, i jo, i estic segur que molta més gent, tenim aquestes experiències de dir, cada cop la gent
es torna més cautelós en aquest sentit perquè hi ha altres que estan vigilants en aquest sentit. No? I lligant amb això, també m'ha interessat molt els diferents perfils que heu detectat, Pere, amb la vostra investigació que heu fet de Focus Group, el perfil de l'indiferent. No? Jo, per mi, aquest és el perfil d'usuari que més ens ha de preocupar al final, no? Perquè és algú que és conscient que estan circulant aquí les notícies falses, però que en realitat li és igual. Li és igual perquè no és un tema que li interessi. Però encara que no sigui un tema que li interessi, això el pot estar afectant d'alguna manera, pot estar condicionant la seva visió política i eventualment la seva participació política. No? De manera que jo crec que està molt bé i és molt interessant aquest perfil que he detectat i és una de les principals preocupacions que com a investigadors hauríem de tenir, no? Anar a abordar què explica aquesta indiferència i com podem conscienciar la gent de que això és una cosa que ens apel·la a tots i que és important. No? I una última cosa que volia destacar també, això que ha sortit moltes vegades de això de les fake news, això de la informació falsa, afecta els altres, a mi no, perquè jo sí que sóc conscient, jo sí que sé distingir. No? Bueno, això t'han estudiat també amb els mitjans tradicionals de l'efecte tercera persona, que se'n diu. No? És a dir, al final, i això ha passat sempre i no és nou, i en WhatsApp segueix passant. No? Els efectes que tenen els mitjans, els efectes que tenen aquestes xarxes socials, són forts en els altres, però jo sóc un bon ciutadà, sóc una persona informada, sóc una persona formada i per tant a mi no m'afecta. No? Bueno, és interessant veure com això segueix passant i segueix reproduint també en aquests nous espais. Una mica tres píndoles que a mi m'han interessat molt del que heu estat comentant. Simplement comentar que una jornada com aquesta penso que és molt productiva per conèixer diferents enfocaments, no? O perspectives d'anàlisi d'una realitat canviant que s'està generant un nou context, un nou panorama i que pot tenir efectes fins i tot el que fa l'exercici de la democràcia i que és molt important per això analitzar i conèixer dins de les possibilitats que tenim per això, perquè són entorns privats també de comunicació, el que està passant a la missatgeria instantània, al WhatsApp en aquest cas, i aprofitar tota aquesta part d'aprenentatge, no solament nostra, no? Des de la perspectiva acadèmica, sinó també dels mateixos usuaris, per posar damunt la taula aquesta perspectiva ètica que han de tenir fins i tot també en aquestes formacions polítiques, mitjans i tots els que fan servir aquestes vies de comunicació i assumir també la part de responsabilitat. No? Ser cada vegada més conscients del que nosaltres fem, de les nostres accions poden tenir una certa repercussió, encara que sigui simplement l'acció de compartir i reenviar i ser conscients també de la nostra participació, la nostra presència i el nostre rol dins dels cercles de comunicació que tenim, els grups de comunicació que tenim als espais com un WhatsApp. Fixeu-vos que parlem de WhatsApp, comunicació política, que en principi, ho has parlat tu, no hauria de tenir cap problema, és un canal més. Entremig parlem de notícies falses, que a vegades passa de percebut, però en realitat, clar, aquest és el problema, que vinculem un canal determinat, almenys des de l'acadèmia, amb un problema. Què ens passa? Utilitzar WhatsApp per enviar un missatge cada matí i toca la campana per fer. En principi passa a Twitter i jo vaig rebre al principi de la campanya d'un partit polític, escolta, estàs interessat? Vine't el dia que prepararem perquè puguis posar en marxa totes les teves eines, t'explicaré com fer-ho. Ha passat sempre i continua. Aquí s'introdueix un element nou, ja existia, però evidentment, que són les notícies falses, que aquí per mi és el perill. I l'efecte de tercera persona és evident que no és nou. Però clar, el que fa és, quan tenim tanta informació, quan les notícies falses estan circulant aparentment, ho fa molt més difícil de combatre. Perquè les eines que tenim, com els verificadors, estem veient que tenen un ús molt, molt limitat. Per tant, aquest per mi és la qüestió bàsica. Un dels elements importants. Elements que heu comentat, l'indiferent, aquest perfil, ha existit sempre. És el que no vota.
quanta gent coneixem que no va votar mai. Sempre ens enganyen, sempre no sé què. És aquest perfil, en el fons. Gent que està desencantada una mica, que passa de la política perquè considera que l'únic, senzillament, és dir, m'arriba això, o prescindeixo, o no m'interessa, ni la llegeixo, o la comparteixo perquè m'és igual l'efecte que pugui fer. Això sortia bastant. Després, elements que se'n parla molt poc, perquè hi ha molt poca recerca, que és sobre l'efecte real de les fake news. És a dir, tothom ha parlat de Trump, fake news i un resultat d'eleccions, però no hi ha cap que jo conegui, no hi ha cap estudi acadèmic, científic, que demostri que hi ha una correlació, una relació directa entre l'ús de Facebook i el resultat de les eleccions. No n'hi ha cap, jo no el conec, no sé si tu, no existeix. Sabem que hi ha, el cas de Brasil, de Bolsonaro, abans no sé què ho comentava, si vaig dedicar-me a analitzar les enquestes que s'havien fet a Brasil, Bolsonaro, molt abans de que comencés a utilitzar WhatsApp, els sondejos li marcaven una línia ascendent, mentre que el candidat del Partit dels Treballadors estava estabilitzada. Evidentment, en el moment que utilitza WhatsApp, repunta més, però ja creixia. Per tant, potser creix, té un element amplificador, però ja tenia una tendència determinada. Per tant, hi ha molts elements que ho fan tot molt més complicat, no sabem realment quins efectes, però volem buscar aquesta correlació directa entre una cosa i l'altra, i l'element ètic és molt important. L'element ètic, tu parlaves a nivell de la formació, els partits polítics, els polítics, evidentment, a nivell individual, el que ens representa, es parla també de molt de media literacy i tots aquests temes, però quan parlem, vas a les escoles i parlen de media literacy, alguns es dediquen a, pràcticament encara és explicar com obrir l'ordinador i com utilitzar el Word, per tant tenim un problema que va bastant més enllà, i després l'altre és els mitjans de comunicació, el rol que han jugat els mitjans de comunicació a difondre les notícies falses, o notícies no falses però objectivament esbiaixades, o el rol, abans en sortia, és aquest, l'aparició dels periodistes militants, tan militants que s'acaben convertint en candidats d'un partit polític. Clar, aquí hi ha una qüestió ètica també, i aquest senyor d'aquí 4 anys tornarà a fer de periodista. Per tant, l'element ètic és central, però és molt més, no únicament li donem la culpa als polítics, que en tenen segurament molta, i als estrategues, sinó va molt més enllà. Si us sembla bé, ampliem una mica el foco i qualsevol que vulgui intervenir us passem el micro i ens feu preguntes, sobretot amb ells quatre, i comentem coses de la jornada. No sé si hi ha algú que vulgui intervenir, ara quedem menys gent. Jo crec que gràcies a la Sílvia i al Pere ens hem anat constrenyint la jornada i ara només ens passem 10 minuts, cosa que està molt bé. Però que la jornada també li ha passat com el propi WhatsApp, que diguéssim hem fet que la immediatesa de molta gent ens hagi marxat. Hauríem d'haver fet una jornada en comptes de 3 hores, de mitja hora, que és el que sembla que es porta ara. Bé, qui vol intervenir? Ningú? Carai. Mentre us ho penseu, jo sí que voldria fer una pregunta a qualsevol dels quatre. El Pere ara plantejava aquesta idea de les fake news com un element que era molt important, i ho lligo amb una cosa que deia el Víctor San Pedro l'altre dia, que era la idea aquesta de que la postveritat, el concepte de postveritat, de fake news, tot això no és nou, és molt antic, és tan antic com la humanitat. Aleshores, quins creieu, jo tinc algunes idees però no m'agradaria contrastar-les, quins creieu que són els elements que fan canviar això? És a dir, si sempre ha existit la mentida, no? Diguéssim, en part la mentida, i fins i tot la mentida en política ha existit, o la no veritat, diguem-ho així, quin creieu que és l'element que ara això ho fa més difícil o ho accelera? Sí,
Perdona, hi ha casos identificats. Hi ha un element nou que sí que és més recent, que és que la veritat ja no es fonamenta en els fets, sinó es fonamenta en la convicció personal. Per mi aquest és l'element fonamental. És a dir, jo recordeu, tinc aquí per una altra raó, per un altre motiu, però em va molt bé, recordeu una frase que va dir algú com «Tengo la convicción moral de que ha sido ETA». Per tant, no em cal una prova que demostri que no ha sigut ETA. Tinc la convicció moral. Per tant, no tinc cap problema en dir-ho, fins i tot a trucar als mitjans de comunicació, als directors, per posar en marxa una maquinària de fake news. Per tant, això ja, en el seu moment, Reagan ja ho va fer amb el tema de l'Iran contra. És la veritat basada en els fets ja no és fonamental, sinó que la veritat es basa en la pròpia convicció personal. I això és un canvi fonamental, perquè davant les conviccions personals, com les canviem? Jo puc dir, recordeu la fotografia famosa de Trump el dia de la seva presa de possessió, que va dir que ha sigut el president que ha tingut més persones. Hi havia dues fotos, la d'Obama i la seva, que no donaven cap possibilitat de dubte, però ja estava convençut que al seu hi havia molta més gent. Davant d'això no hi ha possibilitat, i ell i tots els seus seguidors. De fet, hi ha recerques fetes als Estats Units i aquí que s'ha vist que amb gent que se les ha distribuït notícies falses, després de demostrar que eren falses, continuen estant convençuts que molt bé, serà falsa, però a mi m'és igual. M'ho ha dit ell i jo me la crec i continuaré votant amb aquest. Els fets deixen de ser el centre de la veritat. Sí, no, un petit matís o per complementar això és... Jo diria que el factor eines, el factor WhatsApp, en aquest cas, per centrar-ho en el canal que estem tractant avui, sí que té un punt d'importància. És a dir, si estem d'acord que l'emissor, quan és una persona coneguda, propera, amb qui tenim una certa afinitat, li atorga un nivell de credibilitat més alt, i WhatsApp com a eina provoca que aquest emissor ens pugui fer arribar continguts de forma molt més sovint, del que podia fer abans que hi hagués això, de forma molt més ràpida i molt més personalitzada a través d'aquesta eina, potser sí que tenim una pista de com aquesta eina ha afavorit que corrin més aquest tipus de continguts. Complementari el que has dit tu, diguéssim. És a dir, allò, polarització política / social, sumat a l'ús d'eines que personalitzen molt la informació i que te les fa arribar a partir d'un emissor el que tu li dones màxima credibilitat, inclús potser per sobre que la dels mitjans, fins i tot, no? Clar, aquí és fonamental... Aquí. La credibilitat te la donava la capçalera. Val? En el cas de WhatsApp s'introdueix dos elements de credibilitat, que és l'origen de la notícia o del missatge, pot ser una capçalera, pot ser un partit polític, pot ser entre cometes, un influencer, una persona, i després la persona que me'l fa arribar a mi a través del grup de WhatsApp, que poden ser, no coincide, de fet, moltes vegades no coincideixen. És molt interessant perquè aquesta persona, dintre dels grups més o menys cohesionats, normalment sempre hi ha identificat aquesta persona en el que m'envia aquest i tinc confiança. En canvi, el que m'envia l'altre, aquest ja sé que serà mentida. I la gent és capaç de... Clar, la qüestió fonamental és l'objectiu, si això està basat en confiança i aquest que confies en ell t'envia notícies que poden ser falses o que et volen condicionar la teva percepció del món o el vot o el que sigui, evidentment et costarà molt més que tu... Però sí que és veritat que tu vagis, per dir-ho així, canvis d'opinió. Però sí que és veritat que al final, com és un espai tancat, aquesta confiança, basada en la confiança, si més d'una vegada acabes demostrant que no és veritat, aquesta confiança es trencarà. Molt més fàcilment que no una confiança en una capçalera, perquè
tothom parla, totes les estadístiques, tots els estudis demostren la falta de confiança que tenim en els mitjans de comunicació tradicionals, però al final confio més en un missatge rebut per un mitjà tradicional que per un WhatsApp de no sé qui que no conec. Continua sent rellevant. Gràcies. Us heu animat? Encara no. No? Sí, Javier? Sempre m'agafa ganes de cantar una de Frank Sinatra quan agafo el micròfon, però no ho faré. El otro día el profesor Víctor San Pedro aquí presente, si no recuerdo mal, Víctor decía que no creía demasiado en la espiral del silencio. Y sin embargo, ayer, no hablando de WhatsApp, pero sí de Twitter, había una investigación de la cual se hacía eco, entre otros medios, El País, que tenía un estudio, un social network analysis, que marcaba dos polos muy polarizados, muy constantes en la discusión en redes sociales con respecto a las elecciones. Uno era Vox y el otro era la independencia de Cataluña. Y en medio, Podemos, con algunos salpicones, naranjas de Ciudadanos, rojos del PSOE y amarillos, digamos, o azules, perdón, del PP. ¿Qué hay de esto en una situación como la actual en España con elecciones o en Cataluña con el tema independentista? Y una pregunta para Pere Masip. ¿Los focus groups los habéis hecho en Barcelona con ciudadanos catalanes y esto ha aparecido? ¿Algún tipo de temas de los que no se quiere hablar o de los que se miente o de los que se pasa de puntillas o en los cuales podría haber algún tipo de aplicación de la espiral del silencio? Se hicieron aquí porque queríamos hacerlos también en Madrid, pero por una cuestión económica al final lo descartamos. Y como después tenemos la segunda fase, que es la fase cuantitativa, podríamos corregir posibles. En cualquier caso, el tema independencia apareció, pero no fue un tema central en las discusiones. Aparecía, siempre aparecía uno que era, yo recibo WhatsApps de Omnium y no sé qué, o estoy en el canal de no sé. Y otro, por otro lado, que era mucho más menos organizado, que no era independentista. Aparecía, pero no monopolizaban la discusión. De hecho, contrariamente al temor que teníamos, por eso queríamos hacerlo en Madrid, por si esto condicionaba el resultado, al final se habló menos, igual porque ya llevamos desde el 1 de octubre, ha pasado un año y medio y ya la gente está cansada, pero no apareció, pero no fue un elemento central en la discusión. Temas políticos aparecen, la gente cuando, y antes hablaba de los temas de las fake news, cuando la gente le preguntaban de fake news automáticamente pensaban en 1 de octubre, en un sentido o en otro, no solo los independentistas o los no independentistas, sino también los no independentistas, o el tema de los atentados en la Rambla. Y en este caso, y enlazo, por ejemplo, todos recibisteis seguramente y salieron también en los focus group, el papel que tenían los mensajes de voz en el atentado en la Rambla, que era estoy en tal sitio y veo mucha policía porque hay un no sé qué, que después era falso, y eran mensajes de voz, porque era mucho más rápido, llegaba mucho más seguramente, que la gran pregunta es, que salía también, es quién está detrás de todo esto, qué objetivo hay. Pero sobre el tema, no afectaba aparentemente el resultado de los focus group, no interfirió excesivamente. ¿Más preguntas, más intervenciones? Sí. Víctor. Sí, por alusiones y por aclarar. Yo lo que vengo propugnando desde hace 20 años, basándome en la teoría de ciencia política, es que la teoría de la espiral del silencio ha sido sobrepasada por pruebas empíricas y por pruebas teóricas por Timur Kuran y la teoría de las mentiras privadas, verdades privadas, mentiras públicas. Es decir, una mentira, y es Kuran a quien han llamado junto con Sunstein y tal, pues para explicar el cómo a Trump, y esto tiene que ver mucho con lo que venís debatiendo y la evidencia empírica que habéis puesto, como Trump y previamente con el Tea Party, mediante una política de astroturfing, es decir, de decir que son, incentivar
desde arriba, movimientos desde abajo para presentar esos supuestamente grassroots politics como algo realmente orgánico y que viene de la sociedad y tal. Creo además que todo lo que habéis venido diciendo y también vuestras argumentaciones teóricas, explicaciones y conclusiones que sacáis de los trabajos que habéis expuesto, viene a señalar, bueno, el papel ese que está jugando, que jugó en el Brexit, que jugó, bueno, todo esto de la mensajería, ¿no? Que jugó en la campaña del 2016 en Norteamérica, y Bolsonaro, esta herramienta ya muy clara, ¿no? Que es que tú puedes radicalizar a grupos de votantes, grupos de militantes, de una manera muy efectiva para acabar normalizando lo que eran posturas extremistas, ¿de acuerdo? Y acabas normalizando esto. Y creo que todo parte precisamente de esa fusión entre lo que es lo privado y lo público, cómo se avanza de redes sociales, que en realidad son plataformas digitales de exposición global, donde tú son como tablones de anuncios, donde todo lo que dejas queda ahí, ¿no? Pues una apuesta, que es también el nuevo modelo de negocio, como señalaba Antoni, ¿no? De Zuckerberg. O sea, esta es la nueva frontera del Big Data. Borrar las diferencias entre avanzar hacia sistemas de mensajería que borran las diferencias entre comunicación personal e interpersonal. Y por lo tanto es el último nicho de credibilidad que queda, porque el otro ya está realmente exhausto. Creo que esto visto en términos pues eso, macro, a lo que nos lleva es que ojalá hubiéramos empezado estudiando WhatsApp y nos hubiéramos olvidado un poquito de Twitter, y que o seguimos haciendo el tipo de trabajo que estáis haciendo vosotras o nos perdemos la película, porque tanto el nuevo modelo de negocio como las nuevas formas de, yo no hablaría de comunicación, sino de incomunicación política, claro, es que cuidado con hablar de comunicación política cuando lo que estamos hablando es realmente de microtargeting publicitario y propagandístico, por favor. Como no conservemos determinados y recuperemos y reivindiquemos determinados conceptos, nociones, me parece que nos ganan la batalla desde el momento en el que abrimos la boca, ¿no? No sé si alguien más quiere. Yo creo que lo que has dicho, estoy. En el fondo, hablamos de Twitter porque es lo único que podemos analizar. Porque si no, nos dedicaríamos seguramente a otra cosa donde está ahí mucha más gente. Y WhatsApp nos ha investigado, primero, porque Estados Unidos no es prioritario, no es la principal plataforma de mensajería y por tanto no hay investigación sobre WhatsApp prácticamente. Y se han centrado en Twitter porque es mucho más fácil acceder a los datos y un poco más en Facebook, a pesar de que es más complicado. Yo creo que es muy importante, una cosa que has dicho, las fake news, las más burdas además, bueno, todo el mundo las puede identificar con más. A mí lo que me preocupa de verdad no es, sino eso de la palabra que en inglés queda muy bien, en castellano, que es la misinformation. Que tú vas creando un caldo de cultivo favorable, que tú decías, para que al final se hable de temas que yo antes, hablando en el café, hablaba, de repente Vox pone sobre la mesa el tema de las armas y un tema que sí que no existe, no como la eutanasia, que decían que no existía, que no, un tema que realmente no existe en la sociedad española, de repente medios de comunicación, especialistas, políticos, se ponen a hablar, redes sociales, Twitter, se pone a hablar, WhatsApp, se pone a hablar del uso o no de las armas, o la legalización o no de cierto tipo de armas. A mí me preocupa mucho más esto que no la noticia más burda de OK Diario, ¿vale? O de medios fantásticos ¿cómo os digo? Bueno, es igual, Mediterráneo Digital y este tipo de medios, que es muy divertidos, son mejores que el Mundo Today. Pero eso me preocupa mucho más, el caldo de cultivo que se crea con mensajes aparentemente inocuos, pero que generan este debate igual en WhatsApp. Y de repente tienes un grupo de amigos hablando de la legalización de las armas.
un caso bastante extremo por la sociedad, pero igual hablaremos de otros temas que... Muy bien, ¿alguna cosa más? Si queréis lo dejamos aquí. ¿Sí? ¿No hay nadie más? Bien, quería hacer dos agradecimientos. El primero a las 15 personas que nos habéis escuchado toda la mañana. Generalmente no lo hacemos esto, ¿no? Y en este tiempo, digamos, de viralidad y de aceleración, tomarnos una mañana para escucharnos unos a otros, ¿no? También nos queríamos escuchar, ¿eh? Hemos escuchado solo a dos o tres, pero estaría bien, ¿no?, que hiciéramos la universidad. De hecho, deberíamos hacer más esto, pero todos vamos como muy, muy sobrepasados de todo, ¿no? Y no podemos hacer esto que sería lo propio de la universidad, ¿no? Por eso, gracias. Y después, gracias a vosotros y vosotras, a Silvia y a Pera especialmente, porque vienen de otra universidad, a Edgar, porque es un hombre que ahora mismo debería estar, supongo, asesorando a alguien, debe tener como 200 WhatsApps y no sé cuántos correos, porque está en plena campaña electoral como consultor, y a Reinald por todo el trabajo que nos ayuda a hacer, también a Metzeri, que es la persona que nos ayuda en la cátedra, y bueno, sin todos ellos no podríamos haber hecho esta jornada y no podría continuar la cátedra, que esperemos que acabe durante estos mínimo 3 años que hemos dicho que tenemos, digamos, un acuerdo con Ideograma. Gracias a todos.